Bé, bona tarda a tots i a totes. Començarem la Comissió d'Hàbitat Urbà i Medi Ambient. Vostès tenen, perquè s'ha repartit, el despatx d'ofici, si tenen alguna cosa a dir. No? Doncs m'ha arribat que es volen ajuntar els punts 2 i 27, que és una compareixença sobre la modificació dels estatuts dels parcs i jardins i una pregunta del PSC també sobre el mateix tema. I després el punt 14, punt 20 i punt 26, que el tema va sobre la reforma de la Diagonal. Hi ha una propo d'iniciativa i una pregunta del PSC. Els grups estan d'acord? Sí. Sí? Doncs així ho farem. Per tant, comencem amb la compareixença per part del grup municipal del Partit Popular. Sisplau. Sí, gràcies, presidenta. Nosotros presentamos esta comparecencia después de la declaración institucional que se aprobó, que salió adelante en el pleno anterior, el cual el Grupo Popular nos suscribió porque tenía algunos puntos de discrepancia con el redactado que se proponía. Entonces yo pues quería lanzar algunas cuestiones que no nos quedaron claras respecto a lo que podía ser un titular de prensa muy atractivo, pero que luego hay que llevarlo a la práctica. Y entonces, algunas de las cuestiones que tenemos son las siguientes, por ejemplo, ¿cuándo se entenderá que un piso se encuentra desocupado? ¿Cuándo se entenderá que un piso no ha estado comercializado? ¿Cuántos apercibimientos se piensan hacer a las entidades financieras? ¿Cuál será el importe de las multas a imponer? ¿Se piensa tratar de la misma manera las entidades que hayan recibido ayudas públicas que las entidades que no han recibido ninguna ayuda pública? ¿Qué empresas piensan multar por tener pisos vacíos? Estas son algunas de las cuestiones que, como salían en la declaración institucional, pues a nosotros nos plantean dudas razonables y por eso presentamos esta comparecencia. Gracias. Abans de donar-li la paraula, m'he deixat de preguntar si aprovàvem l'acte. Ja, aprovació? Sí, doncs gràcies. Suposo que amb el soroll que hi ha aquí tindrem festa avui. Senyor, com vostè vulgui, regidor. Moltes gràcies, presidenta, i bona tarda a tothom. En primer lloc, el que vull fer és donar-vos les gràcies, vull donar les gràcies a tots els grups per la predisposició en el canvi d'horari d'aquesta comissió. Com deia la regidora Sanz, és una hora a vegades una mica complicada. A vegades és molt complicat una mica més tard perquè el baixón encara és més gros. Per tant, ara com que estem així, doncs com a mínim hem anat a fer un tomb, ens hem airejat i vam començar. Però us estic molt agraït de tot cor. Sobre la compareixença que em demana el regidor Bolaños, jo crec que vostè ha fet les preguntes, algunes de les preguntes que són essencials en el desplegament del pla que ens hem compromès a fer. I crec que les ha fet la tirallonga perfectament ben feta. Estic totalment d'acord amb les preguntes que vostè fa. Sap que tant en el literal com en l'esperit del que hem dit que havia de passar hi ha aquest enfoc. Ho vam dir així a la Comissió de l'Habitatge Social, on es va determinar què és el que s'havia de passar en el plenari del Consell Municipal. Ho vaig dir així, per tant, davant de la Comissió de l'Habitatge Social, i ho vaig repetir en el plenari. Hi ha una primera qüestió que és molt, molt important. La voluntat del govern en aquest pla no és haver d'exercir cap mena de facultat sancionadora. El que nosaltres volem fer és precisament és la facilitat que els propietaris posin a disposició de la societat els habitatges que puguin posar a disposició de la societat. La llei del dret a l'habitatge dona eines per actuar i creiem que ara el que cal és desplegar aquest pla, que contempli un programa de detecció i inspecció, un programa de mesures de foment per als propietaris i, evidentment, també un procediment administratiu coercitiu i sancionador. Aquí haurem de treballar en el camp del creuament de bases de dades, haurem de treballar molt, i de fet ja ho estem fent, amb les entitats financeres. Haurem de treballar en d'altres programes de detecció de situacions amb la resta d'agents. I
també haurem de fer inspeccions directes en els àmbits, en els habitatges que veritablement siguin susceptibles de ser inspeccionats perquè hi ha una denúncia ad hoc. El procediment administratiu per declarar l'habitatge en qüestió, els habitatges com a desocupats, també serà motiu de tractament del pla. Hi haurà un desplegament de la manera com s'haurà d'iniciar aquest procediment i després hi ha una qüestió que és molt clara, que un cop reconegut que aquest habitatge és buit, transcorregut el termini màxim de 2 anys, s'iniciarà el corresponent expedient per declarar la situació anòmala de l'habitatge, declaració que comportaria l'imposició de multes coercitives i d'expedients sancionadors d'acord amb el règim sancionador previst a la llei del dret a l'habitatge. Creiem que en el voltant de 8, entre 8 i 12 setmanes podrem tenir un programa definit que serà compartit amb tots els grups, serà compartit també amb els membres, amb els membres del Consell de l'Habitatge Social i per tant serà participat per tothom des del primer moment. Moltes gràcies, senyor Vives. Senyor Bolaño. Sí, me ha respondido lo que más o menos pensaba que me iba a responder. Evidentemente nos gustaría más concreción, porque algunas de las cuestiones que se plantean generalmente nos generan unas dudas que en algunos casos pues pueden asustar a muchas personas, ¿no? Por ejemplo, el tema de las empresas, ¿no? Nosotros, entendemos que porque una promoción de un promotor, sea quien sea, tenga muchos empleados o pocos, esté vacía durante un tiempo, suficiente pena tiene ese promotor de tenerla vacía para que encima la administración tenga que multarla. Ya querría ese promotor, evidentemente, ponerla en circulación y que estuviera en alquiler o en venta, ¿no? Por lo tanto, ellos son los primeros interesados y yo creo que hay que huir un poco del discurso fácil y del titular de prensa de que la gente quiera, pues, de alguna manera resarcirse de todo lo que los bancos han hecho mal, que han hecho muchas cosas mal, con, evidentemente, que sea una medida efectiva y que se ponga en circulación el máximo número de pisos, que yo creo que eso es compartido por todos los grupos políticos y que ese, y no el afán sancionador, debe ser el interés de este programa que se piensa ejecutar. Gracias. Gràcies. Senyora Escar. Gràcies. Home, jo crec que és pertinent la compareixença, certament. És a dir, vam plantejar aquest tema en el plenari municipal. Jo vull pensar bé, senyor Bolaños, vull pensar que vostè també ho planteja amb la preocupació que tots va portar a aprovar la moció, tot i que vostès no la van subscriure, i per tant a fer un seguiment en positiu, no amb un seguiment de pals a les rodes, i així ho entenc i així ho interpreto. De tota manera, deixi'm discrepar per un moment i ràpidament. L'habitatge no és un titular de premsa, és un dret en aquest moment on la gent... És una de les preocupacions més importants als ciutadans i ciutadanes i molta gent és un drama i és dramàtica la situació. Per tant, qualsevol cosa que siguem capaços d'amb el màxim d'acord intentar abordar, jo crec que és important. La llei de l'habitatge, ho ha dit abans el tinent d'alcalde, ens dona eines i ens dona possibilitats d'actuar, no? És veritat, hem de treballar més amb la via de la facilitació, del diàleg, tot allò que puguem aconseguir sense necessitat d'arribar a la coerció, molt millor. I si no, malauradament, s'haurà d'exercir l'autoritat. És veritat que s'haurà de fer un programa d'inspecció, que s'haurà d'elaborar un estudi sobre els habitatges buits i la seva titularitat a Barcelona. Jo crec que és important que tinguem un mapa clar, que tinguem un bon programa d'inspecció i que tinguem també un exemple de procediment, per exemple, i que tinguem un model de procediment. Per exemple, hi ha ajuntaments, ara li puc fer una conya, el del meu poble, ja està, el de Terrassa, ha fet un procediment i un protocol que està molt bé, i al millor, jo dic sempre, amb les realitats diferents val la pena també conèixer realitats i explica molt bé les fases de claretat, d'instrucció, d'incoació, i per tant també les alternatives que s'ofereixen en cas que el propietari decideixi cedir els habitatges. Crec que val la pena moltes vegades aprofitar també algunes de les coses que hi estan fent. És evident que haurà de ser molt transversal, perquè aquí hi hauran d'entrar un servei d'inspecció potent, hi hauran d'entrar els districtes i haurem de conèixer la realitat.
En el darrer informe que vostès van presentar a la Comissió Mixta de Llançaments, es deia que l'Ajuntament havia mantingut diverses reunions amb entitats financeres, entre elles el Sareb. I com que ja comença a ser com un misteri això, el Sareb, valdria la pena saber quants pisos buits té el Sareb a Barcelona. No sé si vostès ho saben, però valdria la pena que algun dia ens donguessin a conèixer quins pisos i a on té aquests pisos Barcelona, el Sareb, a la ciutat de Barcelona, perquè el millor podria ser un dels primers marcs d'acord. Vostès fa com 2 anys, no?, que diuen que hi van parlant, i d'alguna manera sapiguem de qui estem parlant quan parlem del parc d'habitatges buits a Barcelona. Perquè el parc d'habitatges buits, a part del que genera, diríem, quan algú perd l'habitatge i, per tant, la necessitat després de fomentar lloguer social, i estem generant, en lloc d'evitar que el perdi, tingué que generar també formes de lloguer social, a vegades amb nova construcció, quan podríem aprofitar aquests pisos. Per altra banda, alguns pisos buits en el marc de les comunitats de propietaris acaben generant incidències i incompliments que també distorsionen a vegades comunitats de propietaris també amb serioses dificultats. Per tant, crec que val la pena, crec que la idea de l'inspecció, el foment i la coerció, si és necessària, crec que en general hem de poder treballar tots amb un protocol que ens pugui anar, que ens hi sentim tots còmodes, però sobretot, més que nosaltres, que sigui efectiu. Si, per tant, esperarem aquestes 8 o 12 setmanes a poder treballar amb vostès amb aquest programa definit i compartit. Moltes gràcies, senyora Escarp. Senyora Sanz, sisplau. Sí, gràcies, presidenta. No, jo, en primer lloc, també expressar, com ja vam fer en el marc del plenari passat, el compromís i el ple suport a la moció que es va aprovar, proposada per la plataforma d'afectats per la hipoteca, que es va aprovar com a declaració institucional amb el suport de la majoria dels grups. Per tant, expressar novament aquest suport i començar comentant un element que jo crec que és el primer punt de la pròpia moció, que és el compromís per endegar aquelles mesures necessàries, no?, en base a la legalitat, que a més ho diu així la pròpia moció, per desenvolupar el dret a l'habitatge i sobretot per fer front a una situació d'emergència social que estem patint, no? Jo crec que aquest és l'element, aquest és el principal element, i per tant d'aquí rau, no?, l'obligatorietat o el compromís, no?, que va prendre també l'Ajuntament de Barcelona d'explorar totes les vies del govern municipal i sobretot d'establir els espais necessaris amb les entitats que estan treballant aquest tema i concretament amb la PA, no?, en el marc de la Comissió Mixta de Desnonaments, d'establir una comissió de seguiment de compliment d'aquesta moció o declaració institucional, no? Per tant, la primera qüestió és que es convoqui, no?, el més aviat possible aquesta comissió de seguiment per poder començar a donar forma a tots aquests compromisos, no?, i a poder començar a tenir present quina és aquesta voluntat política que ara expressava novament, no?, el tinent d'alcalde, però que també es va fer palès en el marc del plenari. Per tant, comencem a treballar, no?, i suposo que el govern, doncs, ja hi està treballant. I tenim exemples, no? Jo crec que és important que entenguem que el que es demana amb aquesta proposició, aquesta declaració, moció, ja m'entenen, és una actitud proactiva, no?, de voluntat política, deia el senyor Vives, no? Es tracta d'intentar, no?, dialogar amb les entitats, especialment entitats financeres, per tal de que puguin posar al servei de la societat, no?, aquests habitatges que avui estan desocupats. Clar, jo crec que aquesta part de diàleg i tal ja s'ha fet i no ha sorgit un efecte molt potent, diguéssim, al voltant de vinga, va, anem a fer esforços perquè aquells pisos que estan avui desocupats puguin entrar en el parc públic de lloguer per emergències socials. Això no ha tingut efecte. Jo crec que la resposta que planteja un moviment social com és la PA, no?, amb aquesta proposició, és evidenciar que la via del bon rotllo, diguéssim, no?, en relació a anem a parlar amb les entitats i a posar la... No ha funcionat, no?, i que per tant és important activar altres tipus de mesures que poden ser coercitives, per tal de que aquells pisos que avui es troben buits per causes injustificades, no?, i entenent que aquest és un ús anòmal del propi habitatge, doncs es posin al servei de la ciutadania tenint en compte les problemàtiques. Jo crec que és possible fer-ho, no?, i avui tenim exemples, segurament amb més errors o menys,
però tenim exemples de que avui s'estan executant aquestes propostes, no? I s'està intentant resoldre aquesta situació. El cas de Terrassa, que ara comentava la senyora Escarp, però també hi ha altres ajuntaments que ja s'hi estan posant també mans, s'estan posant a treballar. Jo crec que el del cas de Terrassa, com a mínim, situa alguns elements que són interessants, que és la interpretació que es fa de la llei, i concretament de la llei de l'habitatge, el marc legal que ofereix la llei del dret pel dret a l'habitatge del 2007, aprovada per la Generalitat, permet això. Vostè, senyor Bolaños, es referia, feia una pregunta molt concreta, no? Quan s'entendrà que un pis no està ocupado, no? Hi ha un article de la pròpia llei que parla d'això, que és l'article 41, que preveu tot un procediment administratiu per comprovar que estem parlant d'una no ocupació que persisteix, no és la mera no ocupació, no? Diguéssim. Per tant, ja tenim algunes indicacions. El que hem de fer ara és posar-nos a treballar per desenvolupar-ho, no? Jo crec que, bàsicament, crec que és això. Comissió de seguiment el més aviat possible, voluntat política, compromís, sobretot diàleg amb les entitats, especialment amb la PA, que és la impulsora de tota aquesta proposta i que, a més, és qui l'està treballant a nivell de tot Catalunya i també en gran part de l'Estat, i sobretot algunes qüestions que ja vam repetir, que ja hem dit en altres ocasions, no sé si va ser en el plenari, però que creiem que avui el marc de polítiques d'habitatge que té l'Ajuntament, el pla d'habitatge, és útil i és vàlid per poder desenvolupar tot això. I per tant, no és necessari que ens dotem d'un nou pla d'habitatge per fer-ho possible, creiem que tenim marge per recórrer per aquesta via. I finalment, jo també dir-li al senyor Bolaños, no? vull pensar que la proposició, aquesta compareixença, doncs va en el benentès de que volen col·laborar a que això sigui possible i no posar pals a les rodes, perquè és el que han estat fent des d'altres altres governs, com per exemple en el marc del govern estatal. Gràcies. Gràcies, senyor Vives. El cert és que totes les intervencions tenen punts de gairebé absolut acord, perquè són complementàries i per tant no tinc res més a afegir que allò que ja veig en el seu moment i allò que avui, amb motiu d'aquesta compareixença, he dit. Em remeto als terminis dels que he parlat i al compromís que ja vaig expressar en el plenari. Pues, senyor Bolaños. Sí, muy brevemente, nosotros no es que queramos poner palos en las ruedas, nosotros lo que queremos es decir, se aprobó una propuesta, una declaración institucional y saber qué se va a hacer, en qué consiste, hoy no se puede decir, se dirá las próximas semanas. Muy bien, pues nosotros queremos saber en qué consiste. Por ejemplo, queremos saber cuando se dice que se puede sancionar a grandes empresas por tener pisos vacíos, pues yo quiero saber en qué consiste eso, por ejemplo. Tenemos derecho a saber en qué consiste, en qué va a consistir, porque eso lo ponía, por ejemplo, en la declaración institucional. O cuando habla de entidades financieras, si se piensa hacer una distinción entre las que han recibido ayudas públicas, por lo tanto, tiene que tener una función social mucho más aguda que las que no han recibido ayudas públicas, por ejemplo. O, por ejemplo, saber de cuántos pisos vacíos estamos hablando, de cuántos pisos de entidades financieras que llevan años desocupados, que llevan años sin quererse comercializar, ¿de qué estamos hablando? Entonces queremos saber un poco si es que la magnitud de todo esto es X o es X más Y más Z, lo que sea. Y simplemente pues ese era el objetivo de nuestra propuesta. Gracias. Muchas gracias, señor Bolaños. Doncs ho donem per acabat. Ara passaríem al punt número 2, la segona compareixença, que se suma conjuntament amb una pregunta del PSC. Si us plau, senyora Sanz, no? També. Per tant, passem a la compareixença. Senyor Posdollers. Sí, molt bé, moltes gràcies. Com molt bé diu el text de la petició de compareixença, el passat dia 5 de febrer, jo mateix i la direcció de l'Institut de Parcs i Jardins de Barcelona ens vam reunir amb el comitè d'empresa, en el qual els vam entregar un esborrany, no de modificació d'estatuts, sinó de nous estatuts, amb la voluntat de plantejar la possibilitat de convertir l'Institut Municipal de Parcs i Jardins, que avui és un EPEL, passés a ser un organisme autònom municipal. Aquest és un tema que nosaltres el posem sobre la taula amb la voluntat de que entenem que amb la legislació actual i el moment actual se diu molt més l'estructura jurídica d'organisme autònom que d'EPEL,
però també amb la mateixa sinceritat que els hi vam dir en el comitè d'empresa, també els dic avui a vostès aquí a la comissió, que aquest és un tema que nosaltres el plantegem sempre i quan el comitè d'empresa, com a representants legítims dels treballadors de Parcs i Jardins, ja estigués d'acord, i a partir del moment que estigués d'acord el comitè d'empresa, doncs també voldríem l'acord de totes les forces polítiques presents en aquest d'això. Si hi ha aquest acord, tiraríem endavant aquest tema, i si no hi ha aquest acord, mantindríem l'estatu quo actual sense més problemes. Moltes gràcies. Doncs, senyora Sant? Sí, gràcies, presidenta. No, agrair les poques explicacions, no? Però les explicacions que ens dona el senyor Puigdollers. Jo volia començar plantejant una qüestió. Vostè diu, si no tenim l'acord del comitè d'empresa, no? A nosaltres ens consta que vostè ha plantejat aquesta proposta de nous estatuts a algunes forces polítiques, no a totes, algunes. A mi no m'ha arribat aquesta nova proposta i em consta que algun altre grup tampoc, per això li sol·licitem aquesta compareixença, perquè ens la faci arribar. A mi m'ha arribat per part d'un altre del comitè d'empresa, que òbviament quan vostè li van donar, doncs també ens la van fer arribar, però vostè no ens l'ha fet arribar. En canvi sí que ens consta que algun altre grup municipal sí que li ha fet arribar aquesta proposta. Per tant, jo crec que vostè utilitza aquest acord, aquest consens per part del comitè, quan en realitat si vostè avui tingués el suport d'algun grup municipal per aprovar-ho, ho plantejaria, ja ho va plantejar així anteriorment. Anteriorment no es va plantejar comitè, em dóna suport? No. Vostè sí que l'anterior vegada que ens va proposar la modificació d'estatuts, que en aquell cas sí que era una modificació, sí que ho va fer obertament a tots els grups i ens va demanar que hi donéssim suport i no ho va obtenir. Per tant, el que exemplifica tot això és que la qüestió no és si tinc el suport o no dels treballadors, perquè llavors treballi conjuntament amb els treballadors per elaborar una proposta d'estatuts que realment no agafi les seves reivindicacions i que s'arribi a un acord, però vostè no està treballant, vostè planteja una proposta, ah, no els agrada, bueno, doncs la retiro, doncs no estableixi un espai de treball, pot ser el Consell d'Administració, on estem totes les forces polítiques, on hi és el comitè, hi ha moltes propostes, si vol fer un procés participatiu d'elaboració de nous estatuts, crec que és possible, fins i tot. Però jo crec que vostè, realment, darrere aquesta, no, vostè diu, no, el problema és que no té suport polític per tirar-ho endavant, però en el moment que el tingui, jo crec que desistirà de si té el suport o no del comitè. Almenys aquesta és la sensació que ens dona des del començament amb tota la negociació. I a més, li posaré un exemple. Vostè ara deia, no, és que la idea és canviar l'estructura jurídica, no? Passar d'EPE a l'organisme autònom. Clar, el problema és que quan tu mires la proposta que vostè ha plantejat, bàsicament els temes principals són eliminar la gestió directa dels estatuts, és a dir, tot allò que directament fa els estatuts, eliminar gran part de les competències que desenvolupa avui l'Institut i de les funcions fonamentals dels treballadors, eliminar el punt que especifica que l'Institut s'ha de dotar dels recursos humans, tècnics, materials i econòmics suficients per desenvolupar totes aquestes competències i totes aquestes funcions. Per tant, no és canviar l'estructura, és desmantellar l'Institut. Aquesta és la proposta que es destila de la seva proposta de nous estatuts. I a més, això ho fa sense necessitat de plantejar uns nous estatuts, perquè amb exemples, com per exemple la gestió del verd a tot el barri d'Horta, que això no havia passat mai, externalitzada plenament, que és coses que feia directament l'Institut, o l'afectació de la plaça de les Glòries, no? En relació a tot el tema del tractament de les encines, que també el control tècnic sempre l'havia desenvolupat Parcs i Jardins, i avui és Vimsa qui subcontracta a una altra empresa per desenvolupar-ho, posen de manifest que vostè ja està fent aquesta feina, ja està buidant de competències, com deia l'Institut. I miri, fa mesos que alertem, fa mesos que els estem alertant de denúncies sobre l'estat de l'arbrat a la nostra ciutat, producte d'una deixadesa del control i de seguiment de les contractes. Ho vam plantejar en aquesta mateixa comissió. Necessitem un espai on poder analitzar el compliment de les contractes, sobretot en allò que afecta un servei públic de la nostra ciutat, com pot ser l'enllumenat, que ho hem parlat en altres ocasions, com pot ser la protecció i la cura del verd, per exemple. No? I la pregunta aquí és què ha fet en relació. Jo li vull preguntar, si vol ja li faré una altra compareixença, que jo sé que vostè sempre assenyeix molt el text inicial de les compareixences, però ja li faré una altra. Què ha fet per fer tot el seguiment de totes aquestes qüestions que hem anat alertant al llarg d'aquests anys? I després, per últim, hi ha una qüestió que també li volia situar. El nou conveni que vostè ha signat, en l'article 28, diu literalment: l'Institut no disminuirà la plantilla, sinó que l'incrementarà amb el personal necessari per l'execució directa dels treballs de conservació i de manteniment, amb personal propi i personal fix. I fixa una ràtio de 1,2 persones per hectàrea.
les últimes dades del Consell d'Administració que vostè ens va facilitar, el que situen aquest ràtio és a 0,96 persones per hectàrea. L'únic que li vull dir és que vostè avui està incomplint el que vostè mateix ha assignat, que és un conveni, a més, no em digui la llei, és que vostè ha assignat aquest conveni amb la llei a la mà, per tant, amb la llei ja establerta. Per tant, què pensa fer davant d'aquests incompliments, davant d'aquesta situació que avui està degradant el verd a la nostra ciutat? Gràcies, senyora Sanz. Senyora Escarp? Sí, la pregunta que el meu grup formulava anava en el mateix sentit, agrair, com deia la senyora Sanz, les poques explicacions del senyor Puigdollers. Jo crec que això hem anat de mal en pitjor, diríem. Primer vam tenir una mena de document d'una empresa externa que feia recomanacions sobre l'Institut, que ningú va acabar de reconèixer com a tal. Després una proposta de modificació que va aparèixer perquè era una proposta de modificació. Després, al final, perquè sabien vostès que el comitè d'empresa ho tenia, al final arriba uns esborranys de nous estatuts on, sota el paraigües de l'EPE, un organisme autònom municipal, doncs, com deia molt bé la senyora Sanz, i jo no reproduiré, doncs, es van fent desaparèixer funcions i competències de parcs i jardins. És veritat que hi ha algunes funcions i competències, com pot ser el que fa a la gestió del litoral, que havent-se creat el Barcelona Cicle de l'Aigua, vostès han de replantejar, però d'aquí eliminar la gestió directa o eliminar, diguéssim, tot el que és el manteniment del verd a la ciutat o el know-how, diríem, també del verd a la ciutat, hi ha tot un tros. Però jo, per això li preguntava en quin sentit anava la modificació dels estatuts, però no fer-ho clar, diguem, doncs estem traient això o estem passant. Però és que ja hem portat, per la via dels fets i per la via del dret també, hem vist el desmantellament d'algunes de les empreses, hem vist el desmantellament de les empreses d'inversions en els districtes, no? I en aquell cas va ser perdre la proximitat i en el cas del 22@, perdre la intel·ligència i el que comportava el desenvolupament del 22@. En el cas de parcs i jardins, jo suposo que serà perdre no només el manteniment del verd, sinó la projecció del mateix. És a dir, un mantra en el que existeix en el seu àmbit, perquè forma part també d'aquest àmbit, que tot el dia parlem de la renaturalització de la ciutat, potser va una mica en contra de que l'eina més especialitzada i específica i reconeguda en el nostre municipi té aquest àmbit. Però a mi em preocupa la foscor al voltant de la modificació dels estatuts, si és o no és i com és, diguéssim, més enllà del que deia del cicle de l'aigua, més enllà del canvi legal. Sabem que hi ha personal de parcs i jardins treballant a Hàbitat Urbà, o sigui que hi ha moltes persones, de forma que també és evident, la gerència d'Hàbitat Urbà no incrementa recursos perquè els treballadors continuen treballant a parcs i jardins. Per tant, jo crec que un cert aclariment en aquest tema algun dia ho hem de fer, o fins i tot amb els que han de passar amb la creació del Barcelona Cicle de l'Aigua, hi ha algunes propostes que sembla ser que a nivell de personal tampoc es veuen molt clares. Però miri, hi ha detalls que a vegades marquen el que un vol fer en el futur. Acabo ja, senyora presidenta, gràcies. Hi ha coses tan petites però tan importants com fer desaparèixer la referència a pàgines jardins dels cartells i les revistes, de les coses que es publiquen. Això, miri, de cop i volta és d'aquelles coses que no és... que ja vol dir que discuteixes, és per la via dels fets, diríem, una via formal, però una via efectiva, perquè en el fons és tan greu, i és molt més greu pel verd, però és tan greu pel que fa a la forma com el que deia abans la senyora Sanz, no? Que és primer externalitzem la gestió d'un parc i sin mediar palabra i com si fos una continuïtat externalitzem tot un districte, li dic perquè jo veig el parc i el districte. En tot cas, jo crec que val la pena que ho clarifiquem, decidim, fem o no fem, però en tot cas parlem-ne. Moltes gràcies, senyor Escar. Per part del grup popular, sisplau, senyor Ramírez. Sí, gràcies, presidenta. Agafant una mica el fil ara del final de la intervenció de la senyora Escar, creiem des del Partit Popular que el més important és que sigui un procés transparent, que en parlem, que hi hagi un diàleg entre totes les forces polítiques i el comitè d'empresa i totes les persones implicades, entenem que bé, que ja al seu dia tot això... Han hagut una sèrie de capítols que han creat cert desconcert, fins i tot incertesa, dintre del propi comitè d'empresa. I és que els fets ens han portat a una situació en la qual hi havia més oscurs que clars, entenent que, bueno, que apareixien uns estatuts ningú sap d'on, i venien a reunir-se amb totes les forces polítiques de l'oposició per veure què és el que pensàvem sobre una proposta
possible proposta d'estatuts que ningú coneixia, no? En aquest sentit jo no ho imputo ni molt menys al regidor ni al govern municipal, però sí que és cert que en aquesta situació seria bo doncs, buscar un punt d'equilibri en el qual s'obri doncs, un procés de diàleg en el qual tirem endavant alguns canvis que jo crec que en el fons tots estem d'acord que s'han d'entomar d'alguna manera, encara que la visió sigui molt diferent, i això és cert, perquè ningú pot negar que la part del personal, com abans es deia, que està treballant a l'Institut de Parcs i Jardins, forma part de l'estructura d'alguna direcció d'habitat urbà, des de fa molts anys, no és una situació nova. I això és una situació que algun dia hem de tindre en compte i s'ha de resoldre. I a vegades, pues, presentar un canvi d'estatuts tampoc és cap drama quan el que es manté l'operativa de l'Institut o inclús l'únic que es fa és passar d'una EPEL a un organisme autònom local en el qual el que es fa és adequar-se a la legislació vigent o inclús sotmetre's a la normativa administrativa que regeix a totes les administracions públiques. Però bé, en aquest sentit, tampoc voldria aprofundir-se gaire, doncs, tal com han dit el regidor, no disposem d'una proposta sobre la taula de modificació d'estatuts atenent a que el comitè d'empresa no l'ha acceptat, però sí que és cert que, com deia abans, és important conèixer quines implicacions i quines afectacions tindrà en un futur una possible modificació d'aquests estatuts tant en els treballadors com en el propi institut i en el servei que es presta a la ciutat de Barcelona, i d'aquesta manera el que ens preocupa és aquest diàleg i les formes a l'hora de presentar aquestes modificacions, per al qual creiem que és molt important que tant les forces polítiques de l'oposició com el comitè d'empresa estiguin informats en tot moment i que tinguin aquest dret d'informació per replantejar en el seu moment com correspongui la nova situació de l'institut. Gràcies. Gràcies, senyora Ramírez. Senyor Portabella, sisplau. Sí, gràcies, presidenta. Nosaltres iniciarem aquesta compareixença igual que l'ha iniciat la proposant, és a dir, nosaltres no tenim els estatuts modificats, el govern no s'ha posat en contacte per lliurar-nos la còpia. Nosaltres també els hem obtingut a través de Parcs i Jardins i, per tant, hi ha un primer element de forma que crec que és criticable i que no correspon a la relació de grups municipals dintre de l'Ajuntament o dintre del govern i l'oposició. En segon lloc, l'informe CONSAC parteix d'una única hipòtesi, que és l'externalització definitiva i total dels serveis de jardineria, a partir de la qual es plantegen tres vies per complir aquest objectiu. I nosaltres no considerem que aquest sigui el plantejament adequat, atès que vostès haurien d'haver mirat, estudiat quines possibilitats entre el manteniment públic, el públic o privat, i el privat sortia doncs, en millors condicions. Justament ahir doncs, parlàvem de l'aspecte de la publicoprivada a l'entorn dels pàrquings i arrel d'una demanda del Partit Socialista es va encarregar un estudi que si més no donava les diferents possibilitats, tot i que estava condicionat a una premissa que havia posat el govern, que era que ja s'obtinguessin 100 milions d'euros per enguany. No? Però aquí ni tan sols s'ha fet aquest esforç. No? Clar, si nosaltres mirem el document, veiem que hi ha algunes qüestions que fan que dubtem profundament. No? Diu, elimina el punt que preveu que Parcs i Jardins realitzi les seves funcions ateses atenent el model de gestió directa, elimina funcions fonamentals com són les competències en matèria d'infraestructures d'alberg, la creació de nous espais enjardinats, la coordinació de la gestió integral del litoral, la promoció del verd i del medi ambient, redueix la competència sobre l'emissió d'informes sobre les afectacions del verd, etc. etc. Per tant, nosaltres ens sembla que en aquest plantejament de modificació dels estatuts vostès fan una opció clarament privatitzadora. I llavors és el moment, diguem, de pensar per què fan aquesta opció. Hi ha algunes formacions polítiques que dogmàticament creuen que allò que està privatitzat funciona millor que allò que és públic. Jo crec que això no és cert. Igual que no crec que sigui cert que el millor dels mons sigui només la pública. I nosaltres som uns bons defensors del públic o privat. Però si vostès saben que això no és cert, crec que vostès haurien d'haver adequat la reforma dels estatuts a una reflexió prèvia, perquè la seva finalitat hauria de ser atendre el millor
possible les necessitats de la ciutat als ciutadans i a les ciutadanes. I en canvi vostès han pres una posició inicialment ja molt dirigida cap a la privatització i que nosaltres no compartim. I a més, i abans se'ls ha dit i jo li tornaré a dir, hi ha alguns exemples de privatització que han fregat el catastrofisme en el servei a la ciutadania. Per què? Perquè no és veritat que privatitzar sigui sistemàticament millor que una cosa pública i segon, perquè hi ha molt poc control de les contractes que guanyen les empreses a nivell, diguem, d'adjudicació. I hem tingut exemples recents molt rellevants d'empreses que han guanyat un contracte, l'han guanyat amb subrogats, després, tot i que continuen cobrant de l'Ajuntament, han fet un ERO sobre els subrogats i al final les condicions per les que havien guanyat el contracte que anaven vinculades al personal que hi dedicaven no es compleix. Clar, això és l'Ajuntament sí que ho ha de controlar. És a dir, si vostès fan una externalització, vostès han de tenir un control exhaustiu de que les condicions amb les que s'ha guanyat el contracte s'apliquen. I això ha passat i passen també altres casuístiques en les quals doncs, hem pogut veure com el no seguiment suficient de les contractes doncs, ha portat a que es doni una prestació de serveis en les quals ha estat pitjor del que hi havia amb anterioritat. Per tant, nosaltres ho considerem desencertat, nosaltres no donem suport a que hi hagi una modificació dels estatuts que comporti la privatització. Creiem que vostès haurien de mirar com poden donar el millor servei possible a la ciutat i a la ciutadania i que a partir d'aquí hauríem de plantejar, diguem, uns escenaris sapiguent que nosaltres doncs, som poc, molt poc proclius a que es produeixin privatitzacions. Moltes gràcies, senyor Portabella. Senyor Puigdollers, sisplau. No, jo tornar a aclarir que no estem parlant de cap modificació d'estatuts. De nous estatuts. Eh? I de nous estatuts que el que busquen seria passar d'un que és una EPLB a un organisme autònom que és acostar-lo més a l'administració. Tot el contrari de privatització o d'externalització. Acostar-lo més a l'administració. Em sembla que ha sigut la senyora Assumpta Escarp que ho ha dit. Nosaltres, com vam arribar al govern, ens vam trobar que aproximadament unes 200 persones que estan en nòmina de parcs i jardins, de fet, treballen a l'Ajuntament. Això algun dia s'ha d'arreglar. I aquí, en aquesta proposta que nosaltres fem, hi ha aquestes dues qüestions. Arreglar la situació d'aquestes 200 persones que efectivament treballen a l'Ajuntament, malgrat estar en nòmina de parcs i jardins, i ens ho vam trobar sis. I en segon lloc, fer aquest organisme autònom, com a organisme autònom, que suposo que amb això estarem d'acord, un organisme autònom és més proper al que és exclusivament administració pública d'una EPA. A partir d'aquí, nosaltres hem muntat una estratègia que potser no hem fet bé, jo això no tinc cap inconvenient en reconèixer o deixar de reconèixer, que ha sigut primer entregar-li al comitè d'empresa, dia 5 de febrer, com document obert. Personalment els hi vaig dir això. És un document obert a discutir. I vam quedar que ens donaríem un mes de temps perquè ens fessin les seves observacions, les seves d'això. Bueno, doncs d'aquí al mes de març, que és quan compliríem aquest mes, nosaltres estem oberts a seguir parlant d'aquest tema. Si no hi ha voluntat de parlar-ne, doncs escolta, mantindrem la situació actual, malgrat no estarem arreglant la situació d'aquestes 200 persones que treballant a Hàbitat Urbà en aquest moment, o conjunt Hàbitat Urbà, sí, conjunt Hàbitat Urbà, doncs estan cobrant de la nòmina de parcs i jardins. Que es vol trobar l'acord social amb els treballadors i el polític en tots vostès, encantats de la vida que governen tirar-ho endavant. Que no hi ha possibilitat? Doncs escolta, seguirem com fins ara. Aquesta situació la va crear l'anterior govern almenys fa 8 anys enrere, si no recordo malament. Per tant, tampoc passa res. Ara, em sembla que és bo intentar ordenar les coses una mica. A partir d'aquí, si hi ha consens social i polític, ho farem. I si no n'hi ha, doncs no ho farem. Molt bé. Senyora Sanz? Sí, gràcies. Senyor Puigdollers, segueixen havent-hi coses que no em respon, com per exemple la pregunta que li feia en relació al conveni que vostè ha signat i que en l'article 28, li reitero, parla de la ràtio per hectàrea de treballadors que necessita aquest institut, que avui s'està incomplint, per tant, segons dades que vostè ens ha facilitat, per tant, què pretenen, què volen fer? O sigui, sabem que des de que Convergència i Unió governa la ciutat i governa l'Institut de Parcs i Jardins, no hi ha hagut cap tipus de contractació.
pública al voltant dels serveis d'Albert. Per tant, és més, no para de disminuir això. Clar, vostè diu, no, l'Institut Autònom ho acosta més a l'administració, volem solventar la situació de 200 persones. Escolti, a la modificació, perdó, als nous estatuts que vostè ens han plantejat, hi han tres qüestions molt concretes. Jo no he vist com regularan aquesta situació dels 200 persones que treballen a l'Ajuntament en aquesta proposta. Aquí diu eliminar la gestió directa dels estatuts, eliminar gran part de les competències i de les funcions fonamentals de l'Institut, eliminar el punt que especifica que l'Institut s'ha de dotar de mitjans humans, tècnics, materials i econòmics. Clar, això vol dir regular la situació d'aquestes 200 persones? Pregunto. Vostè diu, no, regularem aquestes i dia de pas farem tot això, perquè si finalment podem eliminar l'Institut, doncs mira, eso que nos llevamos, no? Sembla això, però del que vostè diu en la proposta que fa arribar al comitè, es desprèn això? Clar, vostè obvia tota aquesta part. Clar, diu, no, l'acostarem més a l'administració. Ja, però nos cargarem la gestió en directe. Clar, és que això és el que ens està plantejant amb aquesta proposta. No, no, és la seva proposta, és la proposta oberta que vostè va donar al comitè. Jo, miri, ja li dic, crec que d'ell, el senyor Portavella deia, aquí no tenim un estudi, sí, tenim un informe, que és l'informe CONSEC, que vostè està seguint fil per randa. És que si s'agafa aquell informe, vostè va pas per pas executant una i altra fase del que diu en aquell informe. Farem això amb els treballadors, farem això amb els grups polítics... Vostè ja el va encarregar, aquest informe, per veure com podia buidar tot aquest institut per deixar-lo, doncs, perquè no els hi preocupa la gestió del verd de la ciutat, perquè... No, és una prioritat d'aquest govern i d'aquí el seguiment que vostès estan fent de totes les contractes que li hem denunciat, que creiem, perquè tenim informacions diverses que no s'estan complint degudament. Per tant, avui s'expressa en el marc d'aquesta comissió que està sol en aquest objectiu. Avui el govern municipal, i concretament vostè, senyor Puigdollers, no té el suport per fer aquest objectiu. No el té, està sol. Per tant, el que li demanem és que aprofiti aquesta solitud per replantejar-se aquest objectiu, que creiem que no és el que li beneficiarà a la ciutat. I m'agradaria, com s'ha fet, doncs, que la resta de forces polítiques es comprometessin, sobretot aquelles que també a vegades no acabem d'entendre si estan a favor o no de les externalitzacions i del seu seguiment, que es comprometessin a no posar els seus vots al servei de desmantellar aquest institut. Una altra cosa és si volem reforçar l'institut. A qui ens hi trobarà, senyor Puigdollers, per reforçar-lo, per acostar-lo a la perspectiva pública? Ens hi trobarà, però no per eliminar la gestió directa dels serveis d'Albert. Per això no ens hi trobarà, per eliminar les competències, per seguir reduint personal, aquí a Iniciativa per Catalunya vs. Esquerra Unida no la trobarà. Gràcies. Senyora Escarp, té la paraula. Molt breument. És que el senyor Puigdollers insisteix, fem uns nous estatuts per passar de l'organisme autònom. Però digui què més canvien els estatuts, perquè val la pena, i si no, faci bon el Consell d'Administració. Vostè ha seguit un camí, que és primer parlem amb el comitè d'empresa, ens donem un mes, tenim Consell d'Administració, crec que aquest mes de març, o a principis de març, si no m'equivoco. Però és molt difícil abordar el diàleg, és molt difícil, com vostè diu, buscar l'acord, mirar, no sé què, i arreglar, si és que d'alguna manera no ha sortit de l'organisme autònom, i tothom ha vist els papers. Perdoni, senyora Sanz, senyor Portavella... Silenci, gràcies. Perquè tothom ha vist els papers, i en els papers desapareixen funcions, desapareixen competències que marquen molt quin és el paper, o un paper més estratègic. Jo crec que aquesta és la discussió de veritat, i per tant jo el que li demano és, miri, doncs el dia que tinguem Consell d'Administració, espero que els partits polítics puguem veure també aquests nous estatuts, però a més que no ens obliguin a anar amb els vells i els nous, sinó que ens expliquin quina és la direcció de l'empresa. Moltes gràcies, senyor Ramírez, sisplau. Sí, gràcies, presidenta. Sí, senyora Sanz, no sigui tan catastrofista, o sigui, nosaltres no hem de definir en quin model d'institut o de parcs i jardins volem per la ciutat de Barcelona. En aquests moments no hi ha cap proposta sobre la taula, quan la tinguem ja l'estudiarem i de ben segur que li transmetrem què és el que decidirem sobre aquest tema. Sí que és veritat que a l'hora d'externalitzar serveis tenim diferents models de gestió, diferents visions, els diferents grups que conformen aquest consistori, però això està dintre de la normalitat democràtica de les diferents visions que tenim cadascú de nosaltres. No em digui dir-li ara què és el que faré d'aquí un any o d'aquí dos anys quan no tenim cap proposta sobre la taula. Quan arribi el moment, en el seu moment processal oportú, ja ho farem. Com deia, no és tan dramàtic ni com es presenta i molt menys no s'està desmantellant, com diu vostè, cap servei. I deixi'm dir-li, s'ha parlat també, a part d'estatuts, del tema de la gestió indirecta i de l'incompliment d'alguns contractes. I vostè sap, perquè així també vam plantejar-ho i vam donar suport a una proposició conjunta entre tots els grups municipals d'aquest consistori,
de controlar aquestes contractes, d'alguna manera crear alguna comissió per controlar el compliment de les contractes i d'aquests serveis que estan d'alguna manera externalitzats i que es porten de manera de gestió indirecta, no? Perquè entenem que hi ha un plec de clàusules que els obliguen a aquest compliment i que com a mínim hem de fer complir que mantinguin tant els recursos humans com els recursos materials que els obliga perquè puguin prestar el servei en els estàndards de qualitat i eficiència pel qual van optar i es van adjudicar aquests serveis en gestió indirecta. Per la qual cosa, no digui aquest tipus de coses que s'està desmantellant el servei i que des d'algunes forces polítiques ens hem de definir, perquè ens definim quan toqui i no sigui tan catastrofista, sisplau. Gràcies, senyor Ramírez. Senyor Portavella, no? Doncs ho donem per tancat, aquest punt. Doncs passaríem ja a les propostes d'acord. La número 3, que és aprovar definitivament la modificació del Pla Especial Urbanístic i de Millora Urbana per la concreció de l'equipament docent del sector 2 de la modificació del PGM a la plaça de les Glòries i el seu entorn. Alguna... Expressar el vot favorable. Sí? Vol explicar alguna cosa més? Vol explicar? No. Estem parlant de l'escola Encants, és una de les inversions que està computades que espero que vagi en el deute de la Generalitat. Vale. Si us plau, poden seure. Gràcies. Este no és mi vecino, no? Molt bé, per part del Partit Popular, si us plau. Sí, nosotros hacemos una reserva de voto y no evidentemente porque estemos en contra del planeamiento urbanístico, que nos parece muy adecuado, ni porque se haga la escuela, que evidentemente queremos que se haga la escuela, sino por un pequeño detalle que la señora Escarp lo ha medio apuntado, pero ha dicho, porque esperemos que esta inversión... Espero, espero, ho he fet afirmant jo, eh? Sí, no, pero yo... Usted se ha quedado a medio camino, a mi parecer. ¿Por qué? Porque dice, esperemos que cuente como deuda de la Generalitat. Entonces, nos hemos mirado evidentemente el expediente y aparece un borrador en el cual pues el Ayuntamiento firma con la Generalitat que la Generalitat se haga cargo del coste definitivo de esta obra, porque la construcción de colegios debe ser, es competencia de la Generalitat y por lo tanto se tiene que hacer cargo del coste. Y hay un pequeño detalle que me gustaría resaltar, es que la Generalitat no lo ha firmado. Y como falta esa firma, pues nosotros hacemos una reserva de voto entendiendo que no tiene nada que ver con el planeamiento urbanístico, que nos parece impecable, ni con la construcción de la escuela, la cual defendemos seguro que igual que el resto de grupos, pero sí, evidentemente, porque los servicios municipales han hecho su trabajo y han escrito un borrador muy bien escrito, pero que falta un pequeño detalle que es la firma de la Generalitat. Muchas gracias. Iniciativa, senyora Elsa. Sí, gràcies. Jo en deia una mica d'aquesta reserva que avui feia, una reserva tècnica, entre cometes. Nosaltres, evidentment, estem a favor de l'escola, de l'equipament i del pla urbanístic que es proposa, però, com molt bé s'ha dit, aquí hi havia el compromís per part del govern de tenir per escrit el compromís de la Generalitat que assumia com a pròpia la inversió per fer possible l'escola i per tant ens agradaria i per nosaltres és important, molt important, que aquest compromís formi part realment de l'expedient d'aquí al plenari. Per tant, doncs, mentrestant, nosaltres farem avui aquí aquesta reserva. Moltes gràcies, senyor Portavella. Nosaltres hi votarem a favor, nosaltres estem d'acord amb que hi hagi el seit de l'escola dels Encants, entre altres coses. Ho vam posar en el PAM quan es va acordar el PAM amb el govern. També estem conformes amb la modificació del PMU i per tant creiem que amb això n'hi ha prou per tirar endavant aquesta proposta a dictaminar i per tant nosaltres votarem a favor i creiem que cada cosa passa en el seu temps i que en aquest moment doncs amb això és suficient. Molt bé, moltes gràcies per part del govern. Doncs passaríem al punt número 4, que és aprovar definitivament el Pla Especial Integral per la regulació de l'equipament del barri La Lleialtat Setsenca, situat al carrer Oncinelles, 31. El partit socialista, sisplau. Sí, per expressar el vot favorable. Aquest és un procés iniciat ja fa uns quants anys, de tota manera, amb la discussió del districte
del PAT del districte. No, no tot va començar, el món no va començar el juliol del 2011, senyor Martí, per sort, perquè si no jo miri lo jove que seria. El que passa que sí que és veritat que en la pròpia discussió del PAT del districte tot el meu grup no el va votar, sempre va manifestar que potser en el marc de les inversions del districte aquesta no era la més prioritària. De totes maneres, donem suport, tirem endavant, i estarem també amatents una mica al model de gestió que es planteja al voltant de la lleialtat sencera i la transparència que es pugui generar també de manera doncs, que pugui ser ben participat pels veïns i veïnes de Sants. Moltes gràcies. Per part del PP, a favor. Per part d'Iniciativa, a favor. Unitat per Barcelona. Sí, nosaltres també votem a favor. Trobem que està bé que rehabiliti l'edifici per l'adequació de l'ús d'equipament per diferents entitats i associacions del barri. La veritat és que aquest és un tema que ve de molt enrere i que necessitava tant la lleialtat sencenca, que amb aquest nom tan bonic es mereixia, diguem, tenir un local adequat, i també el carrer Oncinelles, perquè aquest espai ha estat durant molts anys no ofenint l'imatge que volem pel carrer Oncinelles i, per tant, nosaltres hi votem favorablement. Moltes gràcies, senyor Portabella. Per part del govern, doncs passaríem al cinquè punt, que és aprovar definitivament el Pla Especial Urbanístic per la definició i concreció dels paràmetres edificatoris de l'equipament del carrer de Teodor Roviralta número 1 i 3 i el desenvolupament del sistema d'espais lliures públics a les parcel·les del carrer Teodor Roviralta número 1 i 3 i de l'avinguda del Tibidabo número 17 i 19. Per part del Partit dels Socialistes, sisplau. Reserva de vot. Reserva. Iniciativa? Sí, nosaltres també farem una reserva, ens ho volem acabar de mirar millor. Pensem que potser és una edificabilitat excessiva la que es proposa, tenint en compte l'edificabilitat de l'entorn, i per això de moment fem aquesta reserva. Moltes gràcies. Unitat per Barcelona? Nosaltres votem a favor, si ho hem entès bé. Es transforma l'ús d'habitatge en equipament sanitari per fer consultes i oficines. O sigui, això és així, nosaltres estem d'acord i votem a favor. Acord de govern? Molt bé, doncs passaríem al següent, que és aprovar definitivament el Pla Especial Urbanístic per la regulació de l'equipament de la Sedeta situat al carrer de Sant Antoni Maria Claret, número 6478, part de... Presidenta, en aquest punt voldríem una mica d'explicació. Doncs, si us plau, senyor Vives. Senyor Civit, farà les explicacions. D'acord. Sí, es tracta d'un pla especial d'equipament, l'objectiu del qual és tan sols atribuir un ús concret, d'aquest àmbit. S'estableix com a tipus d'equipament cultural, diguem-ne, i es fixa un sostre màxim segons els programes funcionals, que és de 750 metres quadrats. Per tant, és un planejament molt instrumental que no porta objecte ni de cap forma ni de cap volumetria, que no existeixi ja. Això afecta a la plaça que hi ha interna? Sí, això afecta a la plaça que hi ha interna. De fet, això és en el subsol, com vostè veu en aquestes seccions, però té una afectació a l'espai públic, evidentment. Sí. Però facilitarà l'obra? Sí, perdó? Però farà l'obra de la plaça, sí? Sí, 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 evidentment. Que es farà l'obra de la plaça. Per tant, el posicionament dels grups, sisplau. Favorable. Partit Popular? Gràcies. Iniciativa? Sí, nosaltres farem una reserva. Nosaltres vam presentar al·legacions que no ens han estat acceptades. Nosaltres compartim la ubicació de l'equipament en aquest espai, així com la volumetria proposada, no és un tema urbanístic, però no compartim, o no és ben bé, hi ha una part de tema urbanístic, perquè no compartim la voluntat del govern municipal de construir en aquest àmbit el que en diuen un centre per a famílies amb fills i filles adolescents, adduint o argumentant que es tracta d'un espai per joves quan no és així. En el programa funcional i en els objectius d'aquest pla especial urbanístic es dibuixa aquest espai per a fills i filles adolescents. Això és un espai per famílies, no és un espai per joves com estava planificat com a casal de joves en el seu dia, i per tant nosaltres avui fem una reserva. A més, aquí hi havia un cert compromís, o hi havia un compromís d'un prec acceptat
d'estudiar la possibilitat d'intercanviar qualificacions urbanístiques amb els jardins d'Antoni Puigvert, entre zones verdes i equipaments, el compromís de l'estudi hi era, ens semblava que aquest podia ser un bon moment per fer-ho tot alhora i no fer-ho de forma parcial, per una banda el pla especial i de l'altra banda la modificació de PGM que podria fer o que facilitaria la ubicació d'equipaments d'una forma més endreçada en el districte de Gràcia, en aquesta zona, al Camp d'en Grassot, i per tant, doncs, per tot plegat, nosaltres avui farem una reserva. Gràcies, senyor Portavella. Nosaltres també fem una reserva de vot. L'equipament pròpiament dit ens sembla bé, però no ens sembla que sigui un equipament juvenil. I tenim algun tema urbanístic que no ens encaixa i l'haurem de precisar els pròxims dies. Moltes gràcies per part del govern. Doncs passaríem al següent, que és aprovar definitivament el pla especial urbanístic de l'equipament situat a l'avinguda de Cardenal Vidal Barraquer, número 8 i 12, per destinar-lo a centre juvenil Martí Codolar. El Partit Socialista, sisplau. Honorable. El PP. Iniciativa. A favor. Gràcies. Unitat per Barcelona. A favor. Moltes gràcies. El vuitè, aprovar definitivament el pla especial urbanístic i de millora urbana de la finca situada al carrer de Cinca, número 2430, Clínica Sant Jordi. Partit Socialista. Reserva de vot. El Partit Popular. Reserva. Iniciativa per Catalunya. Sí, nosaltres també farem una reserva. Hem presentat al·legacions que tampoc han estat acceptades. Per nosaltres pensem i considerem que aquest pla especial ens està proposant un excés d'edificabilitat i que una edificabilitat que al nostre entendre està interessadament justificada amb tota la necessitat d'ampliació i com que per nosaltres és imprescindible que es garanteixi la protecció paisatgística de l'entorn del casc antic de Sant Andreu, nosaltres de moment, i això no ho acaba de garantir, nosaltres avui fem una reserva. Unitat per Barcelona? Reserva també. Moltes gràcies. Doncs passarem al següent, que és aprovar definitivament el pla especial urbanístic de l'ordenació del subsol de la plaça de la Pau. Partit Socialista. A favor. PP. A favor. Iniciativa. A favor. Gràcies. Unitat per Barcelona. A favor. Gràcies. El proper és aprovar definitivament el pla especial urbanístic i de millora urbana per la regulació de l'equipament religiós situat a la plaça de Sant Bernat Calbó, número 3 i 5. El Partit dels Socialistes de Catalunya. Abstenció. PP. Iniciativa. Avui per avui una reserva. Doncs Unitat per Barcelona. A favor. Molt bé, gràcies. El següent és aprovar definitivament el pla especial urbanístic i de millora urbana de la illa d'equipament situada als carrers de Joan Peguera, de Rogent, de Coll i Veí i de l'Eterna Memòria. Partit dels Socialistes. A favor. Del PP. Iniciativa. Reserva. Unitat per Barcelona. A favor. Gràcies. Concedir a Regesa una bonificació del 70% de la quota de l'ICIO per les obres realitzades a la via Augusta número 364-372, consistent en dos cossos, A i B, units per un tercer cos, C. El cos A és destinat al CAP, el cos B a residència i centre de dia i a un aparcament de 18 places, el cos C. Partit dels Socialistes, ho volem explicar? No? No? Doncs... És un incio, a favor. Sí? Sí? És un incio. El PP? Abstenció. Iniciativa? Una bonificació. És una bonificació. A favor, a favor. Unitat per Barcelona? A favor. Gràcies. Admetre a tràmit amb la consideració de recursos de reposició els escrits presentats per Fomento de Construcciones y Contratas S.A. i per agrupar-se Seguros S.A. contra els acords a la Comissió d'Hàbitat Urbà i Medi Ambient del 13/12/2012, rectificat en sessió 24/1/2013 i del 23/5/2013, i desestimar-los en base als fonaments que es recullen a l'informe de la Direcció de Serveis de Gestió de Recursos d'Hàbitat Urbà
del 17 de gener del 2014. Senyora Escarp. Jo voto a favor, però preguntava ara al senyor Llagostera perquè m'ha costat una mica situar-me, però ja em situo aquí en privat, diríem. Doncs situada i amb un sí. El PP? A favor. A favor. A favor. Molt bé. Doncs ara passem al punt 14, que els partits polítics han decidit juntar-los amb una proposició d'iniciativa, el punt número 20, i el punt 26, que és una pregunta del PSC. Si us plau, per tant, passaríem doncs, a substanciar la proposta, si us plau, o presenta vostè el punt? Presento, sembla. Sí? No, presenti. Pues senyor Vives, sisplau, ens explica. Bé, efectivament, avui presentem a aprovació la reforma de l'Avinguda Diagonal en el tram comprès entre les places de Francesc Macià i Passeig de Gràcia. L'objectiu de la reforma és ordenar i millorar la qualitat de l'espai urbà, ampliant les voreres destinades als vianants, creant un carril segregat per a les bicicletes i sense modificar el tronc central destinat a la circulació i al transport públic i vehicles privats. El projecte de reforma de la Diagonal preveu millorar la mobilitat de vianants. Dels 50 metres d'amplada de la Diagonal, només un 20% està destinat a ús del vianant i, per tant, es dona un major protagonisme al vianant, és a dir, als desplaçaments a peu. Això vol dir que les actuals voreres, que tenen 2,5 metres d'ample, passaran a tenir 7,5 metres d'ample. Es crearà un vial lateral per a vehicles i bicicletes entre les dues filades d'arbre. El vial de vehicles tindrà 3 metres i el carril bici segregat serà 2 metres i es configurarà una franja de servei, és a dir, d'estacionament de motos i de càrrega i descàrrega. Així mateix, la reforma garanteix la mobilitat en el transport públic i privat per al tronc central amb 4 carrils per a vehicles i 2 exclusius per a autobusos. També és molt important el fet que la reforma introdueix els criteris del pla director d'il·luminació. Es respecta l'arbrat existent, es substitueixen aquells arbres que estan malalts per arbres que estan en bones condicions, ja s'adapta a la xarxa de reg existent, s'instal·la a la xarxa d'aigües freàtiques i s'instal·len també tots aquells elements relacionats amb les xarxes de telecomunicacions, wifi i fibra òptica. No cal dir que aquest és un eix estratègic per a la ciutat, un eix fonamental que havia patit un deteriorament molt important en els últims anys, ha estat objecte de debat intens, ha estat objecte també de posicionament per part de la ciutat respecte de projectes que s'havien presentat anteriorment i finalment s'ha trobat una solució que pren molt en consideració, totalment en consideració, tots els processos que hi ha hagut de participació ciutadana, dels quals se n'han fet molt a tota mena, a tots els barris, als districtes implicats, i a més pensem que recull aquelles aspiracions que permetran tornar la Diagonal a l'esplendor i a la funció que té predestinada una avinguda del calibre de la que estem parlant. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Doncs, senyora Sanz, sisplau. Sí, gràcies, presidenta. Mira, avui ens presenten una proposta que és conservadora, no només perquè els seus impulsors, no, Convergència i Unió i el Partit Popular ho són, sinó pel seu contingut. Una proposta que només respon a dos objectius, ara vostè feia esment. D'una banda, l'ampliació de les voreres davant de les façanes, que bàsicament és per satisfer les necessitats dels comerciants, com vostès diuen en el mateix projecte, i alhora quan mantenen el nivell actual del trànsit per la via per garantir la mobilitat en transport privat, que també vostès mateixos ho esmenten. Però mentrestant oblida un seguit de qüestions que per nosaltres són fonamentals. En primer lloc, el gran oblidat d'aquesta proposta és el transport públic.
El transport públic no millorarà ni la seva capacitat ni la seva velocitat comercial. La proposta empitjora la situació del congestionat carril bus actual i no preveu el pas del tramvia ni la unió de les dues xarxes. I a la Diagonal sabem que és necessari un transport públic de més capacitat que la que ofereix avui l'autobús. Això ho sabem i per això hem debatut tant al voltant d'aquest tema. I això només s'aconsegueix amb una proposta de tramvia. En segon lloc, l'ampliació de l'espai per als vianants. Només es canvia de lloc, però no s'amplia. O sigui, es canvia la ubicació, però no s'amplia, no hi ha més espai, com vostè ara deia. La reducció del trànsit, en tercer lloc, en vehicle privat, per donar compliment al pla de mobilitat urbana i per reduir la contaminació de la ciutat, aquesta gran assignatura pendent que tenim. Doncs tot això tampoc s'incorpora amb aquesta proposta. I finalment, tampoc garanteix la seguretat del carril bici, ja que situa al costat i al mateix nivell que els laterals, que seran pacificats però que no reduiran el trànsit, com deia, per tant les inseguretats que genera doncs, aquesta qüestió. El problema de la Diagonal és que s'han fet moltes propostes de possibles transformacions i que hem pogut debatre molt al respecte. I aquesta proposta, comparada amb moltes altres que s'han fet i que hem tingut sobre la taula, doncs, des del nostre punt de vista, deixa molt que desitjar. Creiem que aquesta és una proposta pobra perquè no dona cobertura ni resposta a la majoria dels problemes que s'expressen en aquest espai, que és poc valenta perquè no suposa un canvi en la mobilitat de la ciutat ni en la unió de les xarxes del tramvia, com deia abans, que és excloent perquè l'espai públic està pensat seguint les necessitats del comerç i de la seva explotació per les terrasses i no en funció de les necessitats d'estada i de passeig dels ciutadans i perquè aposta també per mantenir el transport privat, com deia, també en detriment del transport públic. Però també és elitista, està pensada per una minoria i per a una minoria, diguéssim. Està al servei dels comerciants i del turisme, un projecte que s'ha fet al dictat dels comerciants d'aquella zona, perquè només respon a aquests interessos. Només es durà a terme a una part de tota la Diagonal, a la part alta, perquè no comencen per la part de Glòries o de Marina. És una proposta cara, absolutament desproporcionada. Els resultats són molt pobres per la inversió total que es planteja, una inversió tan elevada, una reforma que només en aquest tram són 18 milions, però que si fem un càlcul, són 40, si fessin de Francesc Macià a Glòria serien 47 milions, a 12 milions d'euros per quilòmetre, quan no inclouen ni el tramvia ni la reforma del col·lector. Aquesta és la Diagonal de les persones, senyor Vives, o és la dels cotxes i la dels comerciants? Per tant, nosaltres estem absolutament en desacord amb aquest nou projecte, perquè després de plantejar una gran inversió no té en compte a la ciutadania ni les necessitats dels veïns i veïnes que viuen a prop de la Diagonal. I presenta unes deficiències tècniques inadmissibles que milloren poc o fins i tot empitjoren alguns dels aspectes de la Diagonal actual. Per tant, es proposa una Diagonal elitista que no té en compte les necessitats de mobilitat i que margina el transport públic. Per tot això, el que nosaltres proposem avui, davant d'aquesta proposta pactada entre Convergència i Unió i el Partit Popular, que nosaltres rebutgem profundament, com explicava ara, és que sobre tot aquest projecte hi ha mancat absolutament el debat i la participació ciutadana. No s'ha tingut en compte en la definició del projecte les necessitats que la gent expressa i que a més coneixem, perquè no és la primera vegada, per tant, que tractem, com deia, aquesta qüestió. I per això el que formulem en la proposició és que el govern municipal realitzi un procés participatiu a ciutadà per definir la reforma de l'Avinguda Diagonal en presència de la ciutadania, de les entitats veïnals i socials i que, per tant, s'asseguri que aquesta reforma respongui a l'interès públic. Gràcies. Senyora Escarp. Entenc que és la defensa de tot, eh? Sí, és la defensa de tot. Molt bé. No, és que, a més, jo crec que té molta lògica, perquè estem parlant d'un projecte, estem parlant d'un procés de participació existent, no existent en aquest cas, al voltant d'un projecte, i estem parlant del que jo li volia preguntar, i aquest és el sentit de la pregunta del meu grup, que és com s'ha encarregat aquest projecte. Ho deia la senyora Sanz, i enllaço una mica bastant amb el que ella deia, no? la sensació de que el govern rep d'un col·lectiu que els van ajudar molt en el seu moment, a vostès, aquest col·lectiu que d'un projecte el fa seu, sembla que no pregunta, després li vull preguntar exactament si és normal, diríem, com ha funcionat l'adjudicació,
i fa seu i tira endavant aquest projecte. Ens ensenyava vostè i ens ha fet una mica una explicació. A mi el projecte em genera uns quants dubtes. El paper del carril lateral. Tenim dubtes seriosos al voltant de la funcionalitat d'aquest element. Inicialment semblava que havia de ser un carril amb molt poc trànsit i la nostra primera anàlisi ens fa sospitar que no serà un espai tan pacificat. En aquest sentit, jo els recomano, que em sembla que era diumenge a La Vanguardia, el Quim Monzó escrivia un article molt divertit en el qual deia, és curiós, diu, ara ho entren els arquitectes amb una màquina i surten unes imatges estupendes, però sempre fan desaparèixer els cotxes i la realitat n'és una altra. I lligava també amb el propi estudi que va presentar el RAC, on venien a dir, home, moltes vegades es tenyeixen de verd algunes obres i s'obliden de les realitats, i per tant jo crec que aquest, el fet del carril lateral i el carril central i tot el que és la mobilitat a la Diagonal ha quedat, queda poc explicat. Els girs des de la calçada central, estava previst que giressin des del lateral, en aquest esquema han de girar des de la calçada central, per tant hi ha un problema de fluïdesa de trànsit, s'explicava l'altre dia molt bé quan vostès ho van explicar en un diari, i la pròpia seguretat de la circulació. Les parades de bus és un dels altres elements que ha estat posant també sobre la taula, el que la disminució de les parades, per tant l'ampliació de, diguéssim, d'espai. A mi em fa sospitar que realment, si vostès intenten millorar la freqüència en el qual funciona l'autobús a la Diagonal i per tant ampliem les parades, curiosament les separem d'alguns intercanviadors, que va contra tota la lògica del Red Bus o de la xarxa ortogonal. L'intercanviador de Diagonal queda molt més separat, que seria totalment el contrari del que diu la xarxa ortogonal, és perquè estan pensant en mai a la vida unir els tramvies i per tant utilitzar l'autobús per aquestes coses. Sortia l'altre dia també, i es veu molt bé en el projecte, els dubtes que generen l'encreuament de Diagonal entre Calvet i Villarroel. Pel que fa al procés de participació, vostè ha dit que s'ha fet un procés de participació als barris o als barris del voltant. L'Associació de Veïns de la Dreta ens diu que van presentar un projecte, van parlar, que ningú els hi ha tornat a dir mai més res més al voltant del seu projecte, ni tan sols a la discussió, i per tant ens fa dubtar que realment hi ha hagut un procés de participació. I per tant crec, com està passant amb moltes obres, també li dic, senyor Vives, tret de Glòries i el Calaix, que al trencar el consens ens hem vist obligats a tornar-ho a fer, la veritat és que no es veuen processos de participació més enllà d'alguna informació molt concreta. Pel que fa a l'encàrrec, tenim el projecte de l'Associació de Comerciants de la Diagonal, li dic perquè també ens la va venir presentant el nostre grup, un projecte redactat per un despatx d'arquitectes absolutament correcte, però no sembla molt habitual, no?, que algú que assessora uns particulars acabin sent contractats per fer una obra pública. El juny del 2013, BIPSA contracta el mateix despatx amb una adjudicació directa en concepte d'assistència tècnica per l'assessorament i supervisió del projecte. I per tant, jo ja no sé si ja s'ha fet és aquest projecte, s'ha fet pels serveis municipals, i per això li demanava, perquè l'única adjudicació que he trobat és aquesta assistència tècnica per l'assessorament i supervisió del projecte. I acabo molt breument, presidenta, entenc que està ja passant de la ratlla, però no, acabo molt breu. Gràcies, gràcies. Sense dir-li dues frases respecte a aquesta inversió, i ja li dic des d'ara, les frases no són meves, són del senyor Trias, i que, com vostès saben, a mi la Maroteca és font d'inspiració. Deien textualment, temo que no es prioritzi l'interès general en la decisió final, i en casos de pobresa extrema hi ha coses que no es poden fer. Gràcies, senyora Escar. Per part del Grup Popular, senyor Bolaños. Sí, gracias, presidenta. Evidentemente, poner de acuerdo a todas las partes implicadas en la avenida Diagonal es del todo complicado. Poner de acuerdo a los ciclistas, a los conductores, a los peatones, al transporte público, evidentemente no es una cuestión sencilla. Por lo tanto, encontrar un proyecto que agrade a todo el mundo pues es harto complicado. Pero nosotros creemos que el proyecto que se presenta hoy mejora lo que es la situación de la Diagonal de los últimos años. Si lo mejora, regidors i regidores que estan parlant, gràcies. Y mejora la situación que tenemos en la Diagonal en los últimos años, y por eso nosotros votaremos a favor. ¿Por qué votaremos a favor? Pues porque defendemos lo mismo en la Diagonal que en Glorias. Es decir, mejorar la convivencia de los usos que se dan en esa vía,
ampliando las zonas para los peatones y, en general, el uso ciudadano de dicho espacio. Y si, además, mejoramos la economía de la ciudad, pues mucho mejor. Parece ser que a algunos el mejorar la economía de la ciudad les importa bastante poco. A nosotros, y yo creo que al Gobierno municipal también, pues es una cuestión que siempre es importante, ¿no? Y más en la situación de extrema pobreza, como decía la señora Escar, de algunas capas de la población, pues si no hacemos crecer la economía, evidentemente la situación no mejoraría, por muchos discursos que hagamos. Queremos que sea una zona a la que la gente pueda acudir, y no que sea simplemente una zona de paso de vehículos, como es actualmente la Diagonal o como es actualmente Las Glorias. Las similitudes entre la Plaza de Las Glorias y la Avinguda Diagonal en muchas cuestiones tienen parecidos. Es decir, ahora se conoce a la Diagonal simplemente por ser una zona, una arteria viaria de paso de vehículos. Poca gente va a la Diagonal. Lo mismo pasa por la Plaza de Las Glorias. Poca gente, teniendo el anillo viario que todavía tenemos, en estos momentos ya se está deconstruyendo, evidentemente la gente no va a la Plaza de Las Glorias, sino que pasa. Pues aquí nos ocurre algo parecido y creemos que este proyecto lo puede mejorar. Por otro lado, también entendemos que el pasar de 10 carriles, como actualmente tiene la Diagonal, a 8, no supone que deje de ser una arteria viaria principal de la ciudad. Pero, eso sí, se mejora la convivencia de los usos existentes en la Diagonal, como he dicho, bicicletas, peatones, transporte público y vehículo privado. Y, por último, también comentar el tema del carril junto a los edificios. Sí, se ha modificado, no es un carril de servicio y es un carril por el cual todo aquel que quiera hacer traslados mar-montaña, pues evidentemente los podrá hacer de manera mucho más segura que teniendo un carril de servicio. Y además, sí, comparte espacio con la bicicleta, pero evidentemente con un carril bici de 2 metros, de 2 metros de ancho, que es más ancho, por ejemplo, que el que hay en el inaugurado, en el anterior mandato, Paseo de San Juan, que funciona muy bien. Por lo tanto, el que la bici tenga 2 metros de ancho en la Diagonal, por un lado y por el otro, pues evidentemente yo creo que es una mejora también para todo aquel que quiera ir en bici por la Diagonal. Finalmente, unas cuestiones respecto al tema del dinero. Se dice, son 19 millones de euros, sí, bueno, es la licitación, seguro que la adjudicación al final será menos. Pero en cualquier caso, será muchísimo menos, y teniendo en cuenta que estamos hablando de Francesc Macià hasta Paseo de Gracia, muchísimo menos que otras reformas que planteaban el mandato anterior, un desembolso de 200 millones de euros. Es decir, de 19 millones de licitación, es decir, acabará menos que como cualquier contratación pública, a 200 millones de euros hay una sensible diferencia. Se habla también de que es elitista. Esto será, bueno, una manera de ver las cosas. Para nosotros no es elitista, entre otros, porque nos da exactamente igual quién esté en la Diagonal como quién esté en Las Glorias. Pero lo que sí es que favorecerá el comercio, claro que sí, porque habrá mucha más gente que irá a la Diagonal a comprar, a una terraza o lo que le dé la gana. ¿Tendrá uso ciudadano? A día de hoy no tiene uso ciudadano. Como tiene más uso ciudadano Paseig de San Juan, en el cual nos hemos puesto de acuerdo todos los grupos políticos, nadie ha dicho nada, tampoco ha habido una comisión de seguimiento de nada, y también es una vía importante de la ciudad. Y después de esta reforma que se ha hecho, más importante todavía, Paseig de San Juan. Pero parece que determinadas zonas se les pone un sello en peyorativo, por el cual parece que la Diagonal o el Paseo de Gracia tengan algo negativo. ¿Y por qué no hablamos de los 50 millones de euros que se gasta este mandato en la Plaza de Las Glorias? ¿Qué pasa? No es el doble de lo hoy. Justamente los compañeros de iniciativa ponían unos tweets muy representativos. Se va a gastar 28 millones de euros en el Paseig de Gracia y en la Diagonal. ¿Y por qué no hablan de 50 millones en la Plaza de Las Glorias? Por ejemplo, el doble, ¿eh? El doble. ¿Por qué? No, esos millones no cuentan, son diferentes. Está devaluado ese euro, no tiene que ver. Bueno, entonces, y finalmente, porque creo que tendremos una segunda réplica, no intente estigmatizar a según qué negocios de la ciudad. Ya le digo, sea de quien sea, porque nada, o sea, no tiene que usted hablar mal ni de los centros comerciales, ni de las terrazas, ni de los comerciantes. Y señora Sanz, cada vez que usted viene a esta comisión, intenta estigmatizar un tipo de negocio, sin saber ni siquiera quién está detrás, porque puede estar un pequeño autónomo, perfectamente, pero los centros comerciales marcados.
Ahora los comerciantes, porque ahora son los comerciantes de la Diagonal. Igual los de Vía Augusta, pero ya son magníficos. Los de la Diagonal son malísimos todos. Los de las terrazas, que son todos especuladores y horribles, cuando mucha gente se gana la vida con una pequeña terraza con cuatro mesas. O sea, cuidado un poco con los discursos que se hacen, porque a veces dan una mala señal y una mala imagen de determinados negocios, y más en estos momentos en los que a la gente le cuesta mucho ganarse la vida. Gràcies, senyor Bolaños. Senyor Portabella, sisplau. Sí, nosaltres sobre el punt 14 de l'ordre del dia farem una abstenció. Farem una abstenció perquè nosaltres, quan ens posicionem sobre qualsevol punt, ens agrada haver-lo pogut estudiar i llegit amb deteniment. El document a l'entorn d'aquest punt ens ha arribat a 3:45 del dia d'avui i, per tant, no hem pogut fer una anàlisi rigorós, i més enllà de les notícies aparegudes a la premsa, que les utilitzaré per marcar una mica la nostra posició, però que lògicament no poden ser l'únic motiu que en el que fomentar una posició, doncs nosaltres ens abstenim i, a més, fem una reflexió, i és que la Diagonal no és cap carrer, diguem, secundari de la ciutat de Barcelona, al contrari, és un carrer molt rellevant, molt destacat, una de les principals entrades i sortides de la ciutat, travessa tota la ciutat, com el seu nom indica, en Diagonal, passa diferents etapes, i en projectes d'aquesta magnitud seria bo que el govern reflexionés sobre la importància de parlar-ho abans, consensuar-ho, mirar d'arribar a acords, que hi hagin aportacions que facin que els diferents grups sentin que el projecte en part també és seu, perquè la sensació que nosaltres tenim d'això és que és un acord entre el govern i el Partit Popular i que els altres ens ho mirem des de la barrera. I resulta que la Diagonal pertany al conjunt de la ciutat i al conjunt de la ciutadania. Segon aspecte, al voltant d'això, jo també he recuperat algunes dades d'hemeroteca i trio unes de les diverses que duc, que va ser quan el senyor alcalde, el Trias, del senyor Trias, va assegurar que la reforma s'anirà estenent a tot el carrer i que el primer tram serà una prova. Doncs carambes amb la prova, perquè val 19 milions d'euros. No podem fer gaires proves de 19 milions d'euros, eh? Ahir ens parlaven, diguem, a l'entorn també de la, encara no, disc, de recepció d'empresaris, que encara no està vertebrat amb la Cambra de Comerç, i tot i que se'ns va anunciar la posada en marxa per l'octubre del 2013, també se'ns van anunciar 3 proves pilot. No sé quina és aquesta nova corrent del govern en el qual, diguem, estem fent proves de 19 milions d'euros, però nosaltres ho trobem francament car. Crec que abans de fer la prova el que s'hauria d'haver fet és arribar a un consens o arribar a un acord o tenir un denominador comú amb els diferents grups. Per tant, hi ha un element metodològic que a nosaltres no ens permet votar aquest punt. També hi ha un element, diguem, procedimental, que tampoc hi estem d'acord, i després sí que ens agradaria que se'ns aclarís el de l'extensió cap a altres parts de la Diagonal, perquè això nosaltres des del primer moment li hem donat molta importància, perquè les voreres més estretes de la Diagonal, que fan 80 centímetres, estan, torno a dir, a la Diagonal hi ha voreres de 80 centímetres, estan en la part muntanya entre Girona i Llúria. I aquestes nosaltres creiem que s'han de reformar encara amb més urgència que la part que hi ha entre la plaça del Llapis i Francesc Macià, que no tenim cap inconvenient que es reformi. Però creiem que si un dels leitmotivs és ampliar les voreres, s'ha de començar en aquella part de la Diagonal en la qual una senyora amb carret no hi pot anar, un senyor amb tiquitaca tampoc hi pot anar, un pare o mare jove amb un cotxet tampoc hi pot passar, i si vas amb un carret de compra tampoc hi pots passar. Per tant, 80 centímetres contra 11 metres és una diferència, diguem, molt substancial, i per nosaltres és molt rellevant. No veiem clars pel que hem vist en els mitjans de comunicació, i per tant no és una posició
única i incanviable de com queda el creuament Calvet Diagonal, creiem que no està ben resolt, tampoc creiem que estigui ben resolt el tram de Passeig de Gràcia a Via Augusta, i veiem que la vessant de mobilitat queda una mica igual que està, i pensem, nosaltres en el seu moment vam comentar algunes idees que creiem que afavoririen la velocitat comercial del transport públic i la facilitat d'accés i d'intermodalitat del transport públic, i la veritat és que no hem rebut cap resposta. En relació a la proposició que presenta Iniciativa per Catalunya, nosaltres també ens abstindrem, i ens abstindrem per diversos motius, però un per central. Nosaltres, el 7 de març del 2013, vam presentar una proposició en el que demanàvem que es constituís una comissió amb representació a tots els grups municipals del consistori, que acabo també de dir ara, per estudiar les propostes de mobilitat per l'Avinguda Diagonal, i va ser aquí on vam fer unes propostes al voltant de la mobilitat de la Diagonal, amb l'objectiu d'elaborar una proposta consensuada en aquest àmbit i concretar un projecte de reforma de la Diagonal que tingui en compte una proposta, que tingui en compte la proposta, perdó, que ha elaborat l'Associació Diagonal Centre. La resposta seva va ser d'abstenció, perquè ens van dir, i ho tinguem aquí, que el procés de participació que demanàvem ja s'havia fet el 2007. Quan nosaltres hem llegit la seva proposició i resulta que demanen un procés de participació, hem dit, però carambes, però si aquesta és la nostra, no? I es van abstenir amb la nostra, i vostès ara no han acceptat les nostres esmenes en les quals, doncs, els hi demanàvem que anessin endavant amb aquest procés participatiu. I per aquest motiu nosaltres, doncs, ens abstenim, entre altres coses perquè en les esmenes que hem presentat és de que aquest procés participatiu inclogui la consulta, perquè nosaltres ja vam promoure la consulta de la Diagonal i creiem que consultar la ciutadania, afavorir la democràcia participativa, és bo per la ciutat, i per tant ens hauria agradat que, en comptes de dir-nos que no estan a favor d'una consulta, ens haguessin dit que estan entusiàsticament a favor de la consulta de la Diagonal. Moltes gràcies, senyor Portavella. Senyor Vives, sisplau. Moltes gràcies, presidenta. S'han tocat molts temes i des de diversos punts de vista. Evidentment estic més d'acord amb uns que amb d'altres. Hi ha una primera qüestió, i és per què es fa la reforma aquesta. Es fa pels veïns i les veïnes, que són els primers beneficiaris de tot això, i es fa per la gent que va a peu. Quan nosaltres estem parlant d'ampliar les voreres i l'espai públic disponible a la Diagonal en pràcticament un 50%, home, és molt evident el que s'està fent. Ja es pot posar, es pot vestir, i el senyor Bolaños ho deia potser més floridament que jo, però... Sisplau. Però dic que el senyor Bolaños ho deia més floridament que jo, però jo penso que les coses són com són i no com algunes persones voldrien que fossin, no? Vull dir, el guany és objectiu. Aquest procés de racionalització, fins i tot, del que és la mobilitat de la Diagonal, és evident. El mateix projecte incorpora la reducció del trànsit rodat en un 16%, la discriminació entre vehicles i bicicletes és claríssima, no tothom hi està d'acord, hi ha agents cívics d'aquesta ciutat que opinen que això no hauria de ser així, nosaltres estem convençuts que sí que ha de ser així. El que és evident és que el que no pot ser és el que tenim ara. Se'n pot explicar aquesta història com una la milonga que vostès vulguin, però que algú que passegi per la Diagonal, quan hi passen les bicicletes, per on ha d'anar la gent, i que miri de travessar certs llocs o agafar parades d'autobús de la manera que avui passa, és un esport de risc. I això ho saben totes i tots vostès. Dit d'una manera molt gràfica, la nova configuració de la Diagonal permetrà les persones passejar amb un cotxet de nens petits, permetrà anar amb el taca-taca que deia el senyor Portavella, permetrà que la gent vagi tranquil·la. A més, la generació d'un nou espai públic permet, de molta qualitat,
permet que hi hagi regeneració urbana que reporti també beneficis evidents pel conjunt de la ciutat, i és que necessitem avingudes que disposin d'un espai suficient per esdevenir avingudes referents des del punt de vista de la capacitat de generar riquesa. O és que estem en contra d'això? O és que hi estem en contra? Perquè arriba un moment que un acaba pensant que o bé el que raca alguna gent és que es tirin endavant projectes que en d'altres èpoques han estat capaços de tirar endavant quan tenien les majories per fer-ho, i ara en una situació política molt més estantissa, ho reconec, on tenim dificultats evidents moltes vegades per tirar endavant projectes, ens n'estem sortint amb alguns de molt importants, o bé senzillament estan en contra precisament de que la ciutat generi riquesa suficient perquè després pugui ser redistribuïda entre tothom. Aquest és el punt essencial. Estem parlant de quin model de ciutat volem. I quan algunes persones parlen de model de ciutat, obliden el model de ciutat del que han estat partíceps necessaris fins al moment que van perdre el govern ara fa al voltant de 3 anys. Aquesta no és una ciutat que nosaltres ens hàgim inventat, és una ciutat que l'hem trobada com l'hem trobada, amb moltes coses molt bé i d'altres molt malament. Però, home, s'ha de tenir una certa sang freda per parlar de la Diagonal en segons quins termes. Molta gent, molta, molta gent, algunes d'elles persones molt rellevants de la ciutat, s'hi van deixar alguna cosa més que la pell política. S'ha parlat de temes relacionats, per exemple, amb el transport públic. Creiem nosaltres que hi ha una racionalització objectiva gràcies a la implantació de la nova xarxa d'autobús del transport públic, sobretot també en aquest àmbit, com s'anirà veient. Hi ha una qüestió també molt rellevant, que és la qüestió de la participació. Jo no vull ser prolixa amb les explicacions que els puc donar sobre la participació. Obviaré tot allò que s'ha fet entre els anys, al voltant dels anys 2009 i 2010, que ha estat tingut, ho hem tingut molt en compte a l'hora de definir, ha estat tingut molt en compte a l'hora de definir aquest projecte. Projecte que, per cert, jo també vull deixar les coses ben clares. Aquest és un projecte redactat i desenvolupat, torno a repetir, redactat i desenvolupat per la Direcció de Projectes de l'Ajuntament de Barcelona conjuntament amb IMSA. Direcció de projectes composada bàsicament pels mateixos professionals que porten anys a la casa amb unes direccions diferents, lògicament també, però bàsicament ha estat desenvolupat per aquests professionals. Professionals que compten, han comptat amb l'assessorament d'un despatx d'arquitectes, com ha dit la senyora Escap, de reconegut prestigi, que ha estat contractat de la manera que es contracten aquests despatxos, amb llum i taquígrafs, sense que hi hagi possibilitat de que ningú en pugui dir res des del punt de vista procedimental. Però sí que vull tornar a la qüestió associada a la participació. Els llegiré només les presentacions i reunions amb veïnes i agents socials, algunes d'elles. Per exemple, el Consell de Barri de Sant Gervasi Galbany, el 10 de juliol del 13, la sessió informativa prèvia a l'audiència pública del districte de l'Eixample, el 23 de juliol del 13, la Comissió Consultiva de Govern de Medi Ambient, Urbanisme, Obres i Via Pública, Seguretat, Mobilitat, Comerç i Serveis Municipals del districte de l'Eixample, el 17 de setembre, la Comissió Conjunta de les Comissions de Treball, Urbanisme, Habitatge, Manteniment i Serveis Municipals del districte de Gràcia, el 19 de novembre, el Consell de Barri de la Terra d'Eixample, el 20 de novembre, el Consell de Barri de la Vila de Gràcia, el 21 de novembre, amb agents socials com Diagonal Centre, el 6 de març, el 4 d'octubre del 12, el 30 de maig, el 15 d'octubre del 13, l'Associació de Veïns i Veïnes de la Dreta de l'Eixample, el 30 d'abril del 13, l'Associació per la Promoció del Transport Públic, el 19 de juliol del 13, el 8 de gener del 14, la Fundació RAC, 19 de juliol del 13, el 8 de gener del 14, i així puc anar seguint amb una llista que no s'acaba mai més. Jo penso que també és imprescindible respectar d'alguna manera la feina que s'ha fet. És a dir, que hi ha una feina amb la qual jo estic d'acord, vostès poden discrepar total absolutament, però és una feina que pensem que s'ha fet de la manera que s'havia de fer. I els he dit que el resultat final a nosaltres és un resultat que ens satisfà molt, perquè dona resposta als criteris que nosaltres teníem en el moment en el que vam començar a posicionar-ho sobre la Diagonal. Ja en el mandat anterior volíem una Diagonal primer pels veïns i les veïnes, una Diagonal pels vianants, una Diagonal que discriminés les diferents modalitats
de mobilitat a la ciutat, a peu, amb bicicleta, amb cotxe, amb transport públic, amb vehicle privat, una diagonal que generés riquesa, que generés oportunitats, i tot això en el si d'un projecte d'una altíssima, repeteixo, altíssima qualitat formal. D'una altíssima qualitat formal. Que no hi estan d'acord? Jo no, no hi puc fer res. Nosaltres pensem que quan aquesta obra estigui acabada, si Déu vol, a començaments de l'any 15, tots ens adonarem del guany impressionant que això ha representat per la ciutat. Gràcies, senyor Vives. Senyora Sanz, sisplau. Sí, gràcies, presidenta. Vostè, senyor Vives, com fa un moment deia, no? La reforma de la Diagonal és d'una part de la Diagonal, li vull recordar, és una part, no és tota la Diagonal. Clar, vostè deia, deixarà de ser un esport de risc passar per la Diagonal, no? Mentida. Li deia abans el senyor Portavella, passar pel costat de la Casa de les Punxes continuarà sent un esport de risc. Per tant, no fem accessible tota la Diagonal. Per això jo li preguntava per què aquest tram i per què no començar per una altra part? Per què aquest prioritari? Per què aquest el primer? Això li he preguntat al començament. I aquí en base a això també li he dit moltes coses. Per tant, aquesta és clara, no poden dir, no, és que això es resoldrà. Segon, el senyor Bolaños deia, és una manera de ver les coses, no? Que hace que unos lo vean elitista i otros no. No, senyor Bolaños, és una manera de fer les coses. Per què la Diagonal és diferent a Glòries? Per què? Doncs perquè la Diagonal manté una autopista urbana i Glòries no. Glòries sorgeix d'un procés participatiu on no es compleix la cartilla, senyor Vives. Vostè ens llegia tot un llistat de reunions, però i la incidència d'aquestes reunions? Per què serveixen els processos participatius? Perquè la gent opini i no fem cas? O per incorporar l'opinió de la gent? Perquè estic segura que de la meitat de les entitats que vostè diu amb les que s'han reunit i han fet un procés participatiu, els hi han dit que volien més transport públic, que volien menys vials per cotxes, que volien la connexió als tramvies... Clar, tot això no s'ha incorporat a la proposta. Per tant, està molt bé que vostè ara em canti 14 de juliol, 13 de desembre, tot el que vulgui, però això és complir la cartilla, no és un procés participatiu. Perquè un procés participatiu significa que no es fa el que jo vull, es fa el que volem tots i totes. No el que nosaltres volem o el que jo he pactat amb el Partit Popular, que això és el que vostès ens estan presentant. I és la diferència amb Glòries. A Glòries cap partit polític guanya. Guanyen els veïns perquè són els veïns els que han decidit com volen que sigui Glòries. Aquesta és la diferència, on hi ha una reducció de la mobilitat i hi deixa de ser un nus viari. I aquí, senyor Bolaños, novament ningú estigmatitza els comerciants, però no els sacralitzem, no els prioritzem davant de la resta de veïns de la ciutat. El que diem és que s'escoltin a tots els agents, no als que ens interessa, no aquells que volen fer el que nosaltres volem fer, que això és el que han fet, això és el que ens estan plantejant. Per això diem el que diem, per això diem que el resultat que ens plantegen és un projecte que s'ha fet a la Farga i que s'ha presentat al Círculo Ecuestre. Això és el que els hi diem, perquè és un projecte elitista que només té en compte unes necessitats, però no les necessitats de mobilitat de tota la ciutadania i que margina el transport públic. Miri, nosaltres, com deia abans el senyor Portavella, ens fem molt nostre el procés participatiu que va haver-hi el 2010, on van participar més de 30.000 persones, on es van recollir més de 75.000 aportacions, propostes i aportacions que van ser debatudes i validades pel Consell de Ciutat. No les vam validar el govern d'aleshores, va ser en el Consell de Ciutat on les entitats de tota la ciutat les van validar. I per tant va haver-hi un debat en el que es van presentar diverses qüestions que nosaltres creiem que avui no s'han tingut en compte, com li deia abans, a l'hora de definir aquest projecte. El 76% dels participants va dir més transport públic, el 73% va dir tramvia per connectar trambaix amb trambassors, el 75% va dir el tramvia com a transport públic, el 89% va dir la mobilitat per tothom. I nosaltres ens vam abstenir, sí, a la proposta que va fer el senyor Portavella en aquell moment, perquè els hi vam fer una esmena i no ens la van acceptar, que... No, perfecte. Jo l'únic que li dic és que en aquell moment ens vam abstenir, no perquè estiguéssim en contra del procés, sinó simplement perquè els hi vam fer una proposta que el que volíem era incorporar tota la feina feta anteriorment, la feina feta en el procés participatiu realitzat l'any 2009, i vostès partien de la proposta que ens van presentar els comerciants, que nosaltres directament no li donàvem. Per què havíem de donar-li més importància a la proposta que feien els comerciants a la que s'havia treballat en el marc del 2010? Nosaltres dèiem, aquell procés participatiu, on òbviament també van participar els comerciants, que es tinguin en compte,
I la proposta que ells han elaborat ara, doncs és una altra cosa. Per tant, el que veiem és un exercici de cinisme polític. Sí, senyor Vives, perquè vostès el 2008, i això ho hem parlat quan jo no hi era en aquesta casa moltes ocasions, el senyor Trias parlava del tramvia per la Diagonal, benvinguts, que era una proposta seva i tot això, ara que podríem fer-ho, ara que podríem fer-ho després de que el 2010, de forma partidista i de forma molt mal intencionada, fessin el que van fer, doncs tenien la proposta, tenien la possibilitat de desenvolupar el tramvia per la Diagonal, senyor Vives. Però vostè m'ho deia ara, 2008 és això. No, el 2010 en relació a la consulta i tot plegat, sí, home, podem repassar la hemeroteca i podem repassar les seves declaracions en relació al que es va fer, però jo el que li plantejo és on està el que vostès demanaven el 2008? Per què no ho han fet ara? Si saben que a més té el suport ciutadà. Hi ha un procés participatiu que avalaria avui posar el tramvia per la Diagonal. Per què no ho plantegen ara? Vostè parlava, és un model de ciutat. Clar, és un model de ciutat de privatitzar. Per privatitzar la ciutat, vostès el que fan és privatitzar el govern, és privatitzar la participació. És, només escolto aquells agents que em donen la raó, aquells agents que volen fer el mateix que jo vull fer, o aquells agents als que jo vull rendir pleitesia, que és el que avui estan fent. I jo, per últim, vostès han pactat, després hi haurà una proposició al Partit Popular sobre el tema del zoo, en el que es demana un procés participatiu. Jo li vull demanar al Partit Popular quines diferències hi han. Quines diferències hi han? Perquè la passarel·la del zoo val 5 milions d'euros. Aquest, 19. Diuen que és molt car, perquè ho han dit, no?, del zoo. En canvi, aquest no és car. Ho dic per anar aclarint conceptes, eh? Però perquè uns processos participatius sí i uns altres no. Gràcies. Gràcies, senyora Sanz. Senyora Escarp, sisplau. Sí, jo en primer lloc posicionar-me, que no sí. Ho he fet en l'anterior. És que ho anava a demanar. Sí, doncs em posiciono en contra del projecte, sí? A favor de la proposició d'iniciativa i sobre la pregunta, com no hi ha posició, no ho faré. No, exacte. En tot cas, a mi, he acabat amb unes frases i torno a reeditar, perquè que algú em digui que no volem millorar l'economia de la ciutat, que algú em digui que estem en contra de les obres, que s'ha de generar riquesa per la distribució, i que ho digui atenent a que el govern en el mandat anterior va fer una inversió, i a més amb l'inici de la crisi i continuïtat de la crisi, una inversió contracíclica important, a mi em sembla que les coses s'haurien de posar en su justa medida. No és veritat que no estem que estiguéssim en contra de les obres. Escolta, i devia estar més el senyor Trias quan dèiem casos de pobresa extrema hi ha coses que no es poden fer. No, no, jo no dic això. Jo el que dic és que en moments de dificultat, quan és necessari potenciar inversió contracíclica i quan el paper de les administracions tenen aquest, el de potenciar i generar riquesa, és el moment en el que cal prioritzar al màxim quines són les inversions que s'han de fer i quines no. I prioritzar aquelles que tinguin la màxima rentabilitat social i econòmica, no aquelles que són fruit d'un pacte o d'un deute polític. Aquesta és la gran diferència i, per tant, la que marca quines són les inversions. Escolti, jo no m'oposo a les inversions. Ara tampoc hi poso aquesta passió que hi posa vostè per defensar-la de la Diagonal i el Passeig de Gràcia, doncs la veritat. Crec que val la pena que siguem capaços, perquè s'entengui i perquè tothom ho entengui, que el que s'està fent és generar riquesa per distribuir i que el que importa és fer les inversions que tenen més rentabilitat social, posar-les totes sobre la taula i mirar quines són les inversions que s'estan fent. Sí, nosaltres teníem un model de ciutat, el que ja no sé si vostès el tenen o només tenen la marca, avui està molt bé l'article de Juli Capella sobre marques, perquè la veritat jo crec que s'ha anat diluint i s'ha anat perdent. El procediment del projecte, el procediment, jo no li he dit que fos incorrecte, li he dit que no em quedava clar. Vostè em diu això està fet, redactat i desenvolupat per la direcció de projectes de la casa. Molt bé. Assessorat per qui havia fet l'avantprojecte, pagat o no, no ho sé, suposo, s'ho sabrà l'Arquitectes d'Arquitectes, per una associació de comerciants determinada. I jo no he pogut contrastar els dos projectes, però vamos, pel que a mi em van donar i pel que veig en el render o en l'orrender no és diferent. Per tant, és evident que hi deuen haver molts més ajustos, però és evident que el projecte veu de l'avantprojecte, entre altres coses. I per tant, home, és una mica sorprenent, i és la pregunta que jo feia, no em sembla de lo més habitual que un avantprojecte realitzat per encàrrec d'una associació de comerciants acabi sent
fil per randa el projecte que d'alguna manera assumeixi el govern encara que s'acabi l'executiu fent des de la direcció de projectes, i això és el que hem volgut manifestar. Jo és que ho deixaria aquí, perquè realment jo crec que vostès han confusat els 200 milions, ja no sé ni d'on surten, però la veritat és que jo em sembla que hem perdut una miqueta al nord. Moltes gràcies, senyora Escarp. Senyor Bolaños. Sí, gràcies, presidenta. Yo quería hacer una comparación, porque como ustedes, tanto Iniciativa como PSC, sobre todo están con esta obsesión sistemática con el Paseo de Gracia y la Diagonal, solo el Paseo de Gracia y la Diagonal, parece ser que no haya ninguna obra más en la ciudad. No hablan de ninguna obra más en la ciudad. ¿Por qué todo lo que hablan de la Diagonal y de Paseo de Gracia no lo extrapolan, no se lo extrapolan a Paseo de San Juan? ¿Por qué no? Decía la señora Zant, se hace solo un trozo de la Diagonal, no se hace todo. Paseo de San Juan, ¿qué se hizo el anterior mandato? Un trozo. ¿Y qué? Bajo presión de la tienda de cómics que hay allí en una de las... ¿Por qué? O sea, era... Per una proposta que va presentar el PP al districte. Si nosotros estamos de acuerdo... Si nosotros estamos de acuerdo, si nosotros estábamos de acuerdo en que se hiciera el Paseo de San Juan el anterior mandato y de que se haya continuado este mandato. Es más, hemos apoyado estas inversiones para que ahora se finalice la reforma del Paseo de San Juan, que parece ser que no tiene este sello peyorativo que sí que tienen la Diagonal y sí que tienen Paseo de Gracia para ustedes. Porque lo que ocurre es algo muy parecido. Se agrandan las aceras, se mejora el carril bici, etcétera, etcétera, etcétera. Se mejora el espacio ciudadano. ¿Por qué? ¿Por la presión de los especuladores de Paseo de San Juan? No. ¿Hubo una comisión de Paseo de San Juan que lo validara en una consulta? No. No. ¿Y qué pasó? Pues que había un consenso, había en que se tenía que mejorar el Paseo de San Juan. Y el señor Hereu acometió desde Plaza Tetuán hasta Arc de Triomphe esa reforma por 5,5 millones de euros. Y ahora se finaliza por otros 7,5 millones de euros. Es decir, 13 millones de euros. Y hagan la extrapolación a metro cuadrado a lo que ocurre en la Diagonal. ¿Es algo muy distinto? No, no es algo muy distinto. No quieran ver tres pies al gato porque no los hay. Lo que pasa es que ustedes, sobre todo en el caso de Iniciativa per Catalunya, que siempre intenta llegar un poquito más allá, el infinito y más allá, pues ustedes intentan ver algo más. Es decir, no hay nada más. Se trata de mejorar la Diagonal. Ustedes querían cambiar la configuración de la Diagonal, que era una cosa muy distinta. Muy distinta. Hacer desaparecer prácticamente los coches de la Diagonal. Y eso, muchísimos ciudadanos de Barcelona dijeron que no, porque los coches ni desaparecen, ni todos, todos absolutamente se van por las calles adyacentes del Eixample. Eso era irreal. Y se planteaba que hubiera un tranvía. Y mayoritariamente consultados con un coste de 3 millones de euros, dijo la ciudadanía de Barcelona que no lo quería. O sea, ustedes que ahora tanto dicen, oh, el tranvía, pero si ya se les consultó, si las dos propuestas tenían tranvía, y ninguna de las dos tuvo un apoyo más allá del 20%, el otro 80% dijo que no, que ni la A ni la B. Entonces yo no sé ahora realmente qué fantasmas ven, es que ven fantasmas, ven aquí de todo, qué tal, que si en este comercio, que si el otro. Oiga, nosotros no sabemos ni quién va a poner una terraza, ni quién se va a poner ahí, y nos da exactamente igual. Nos importa un rábano quién se vaya a poner. Pero lo que sí que queremos es que los vecinos que son los que van a ir a los comercios, los que van a ir a los comercios no van a ser ovnis, ¿eh? No van a ser ovnis los que van a los comercios. Son vecinos, son señor gente... Señor Bolaños, por favor. No, no, es que es así, ¿eh? Es decir, es que los comercios... Señora Sanz, sisplau. Sí, ¿quiénes van a ir a los comercios? ¿Quiénes irán a estos comercios? ¿Quiénes se podrán sentar en una terraza? ¿Quiénes? Pues vecinos de la ciudad, igual que se sientan en las de Paseo de San Juan, igual que los que se sientan en muchísimas otras terrazas, o van a centros comerciales o compran en los ejes comerciales que les da la gana. Por lo tanto, no caricaturicen un proyecto por estigmatizar dos arterias de la ciudad, porque evidentemente no están mirándose en el espejo ustedes, ni están mirando otras muchas reformas que acomete la ciudad. Por ejemplo, no he comentado, aquí está el Regio de San, en el paralel.
también se mejora el espacio público. Es así, también se mejora el carril bici, que en muchos cruces es peligroso a día de hoy, como también es peligroso ir en bici y ser peatón en la diagonal en estos momentos. Pues evidentemente, y que hay que estigmatizar al paralel también, hay que decir que todo dinero que se gasta en el paralel es elitista. Pues no, no es elitista. Gracias. Señor Bolaños, ¿em pot dir, sisplau, el posicionament amb aquest mateix embató, sisplau? Passió, és de passió el seu vot. Eh? Amb aquesta passió, sisplau, lo intuyo. Molt bé. Sisplau, senyor Portabella. Sí, jo la veritat és que el debat entorn que ara s'ha produït amb aquesta passió indescriptible del senyor Bolaños, que segur que li ha pujat la tensió, doncs no hi pensava entrar gaire, no? Però de fet no hi he entrat gens en la primera i ara faré unes consideracions, diguem, breus, no? Jo no crec que hi hagi ningú, en tot cas parlo per mi, que no estigui a favor de que es millori la Diagonal, sincerament. Però el tram que es tria de la Diagonal és un tram que forma part del Shopping Line, i això és més veritat que cap altra cosa. I aquest tros s'arregla especialment en la vessant muntanya. Aquestes coses s'han de tenir en compte a l'hora de fer la valoració. Perquè, és clar, nosaltres, que defensem que el Shopping Line sigui conegut internacionalment i, per tant, tampoc hi tenim cap problema, creiem que quan s'aborda la reforma d'una de les avingudes més importants que hi ha en la seva ciutat, doncs es pot planificar la reforma que té una certa coherència, que és la que va des de Francesc Macià fins a Marina, i aleshores doncs, treure'n un projecte conjunt que es anirà aplicant amb els terminis que sigui possible. El que no ens sembla raonable és que es faci una prova de 19 milions d'euros i que quedi circumscrita única i exclusivament entre un tram que, si bé és cert que necessita reforma perquè estan tancant moltes botigues i no ens podem permetre que la Diagonal tanquin les botigues perquè forma part d'un lloc d'alta visualització, també és veritat que més enllà de la plaça del Llapis hi ha vida. Hi ha vida. Ja sé que hi ha gent que quan baixa de Passeig de Gràcia o quan baixa de la Diagonal li sembla que creu alguna frontera. No, no, és la mateixa ciutat. Els 100 quilòmetres quadrats, per tant, una superfície bastant petita en comparació a les grans ciutats, és una sola ciutat. I resulta que, més enllà de Passeig de Gràcia, és on es troben les voreres més estretes. És clar, diu, i el senyor Bolaños ens deia, no? Diu, clar, també s'ha de mirar, no?, el cost. Home, el 2012 el govern va tenir un superàvit de 60 milions d'euros. I em jugo un pèsol, i fins ara els porto tots guanyats, que el superàvit del 2013 estarà sobre els 100 milions d'euros. De veritat, que no es poden pagar un projecte del tros que va de Francesc Macià fins Passeig de Sant Joan i de Passeig de Sant Joan fins a Marina i després, raonablement, diguem que s'executa per fases? De veritat que no. Doncs això és el que nosaltres reclamem. Perquè, és clar que es genera una diferència quan un costat de la Diagonal tens unes fantàstiques voreres d'11 metres i en l'altre de 80 centímetres. O és que l'espai públic no intervé sobre la qualitat de vida, la capacitat econòmica, sobre la mixtura d'usos, sobre la capacitat de tenir establiments comercials i de relacionar-se. Esclar que sí, no ho negarà pas ningú, no? I clar, el desequilibri és de 10 metres 20. Home, això sí que genera diferències. Si tu tens un projecte conjunt, tu mires i dius, bueno, li toca aquest, després li tocarà aquest i després li tocarà aquell altre. I això ho entén tothom. Però clar, un tram que aguditza la diferència en relació a la resta de la Diagonal, que també existeix, genera una discrepància lògica que és i els altres quan els hi toca.
I això es ve resolt amb un projecte que hagués agafat el tram i després es hagués executat per fases. I això no ha passat. Per tant, és clar. Diem, posem les coses al seu lloc. Reforma la Diagonal entre Francesc Macià i Passeig de Gràcia, per descomptat que sí. Entre Francesc Macià i Passeig de Sant Joan és més necessari. Entre Passeig de Sant Joan i Marina ho és igual o més. Per tant, fem-ho bé, eh? I calés? 160 milions de superàvit tindran aquest any el govern. Per tant, és clar, entre aquest any acumulats, eh? Aquest any dels altres dos anteriors. Per tant, nosaltres trobem que hagués valgut la pena fer-ho de manera conjunta, de manera pactada, acordada, i després anar-ho aplicant en funció de les possibilitats. Molt bé, senyor Portavella. Sí, ja? Volia dir una cosa en relació a l'esmena que no se'ns ha aprovat per part d'Iniciativa, i la llegeixo. L'esmena que no se'ns ha acceptat és, partint dels resultats del procés participatiu del 2009, fer un grup de treball dels grups municipals per conservar una o més propostes possibles de la Diagonal que se sometrà a la consulta popular. Fins a la consulta popular anàvem bé, nosaltres som partidaris de les consultes. Molt bé, senyor Portavella. Senyor Vives? Res, només dos apunts molt justos. El senyor Portavella parlava del pilot, del que s'havia parlat en un cert moment. Senyora Sanz, sisplau. El senyor Portavella parlava del pilot que s'havia parlat. És veritat, havíem pensat en fer un tram molt més curt de la Diagonal, però això era quan ens vam començar a plantejar fer el projecte que estem fent en aquest moment, que finalment vam decidir allargar-lo fins al tram actual. Pensàvem en un primer moment fer un tram més curt i d'aquí que ho haguéssim explicat d'aquesta manera. Després, en veure que realment la cosa funcionava, vam decidir fer un esforç pressupostari i tirar endavant tot el tram, d'aquí que tingui aquesta confusió i que declaracions antigues li puguin semblar que el tram actual és un tram pilot, que no ho és. El tram que fem precisament l'han triat perquè és el de més ús de tota la Diagonal. És el de tràfic més intens, el d'ús peatonal més intens, el que té una activitat més intensa, i per això hem triat aquest tram, que per cert és el mateix tram que s'havia triat en el mandat anterior i que estava ben triat. Ens semblava que estava ben triat. I per la resta, això, per això ho deia només a títol d'aclariment. La tercera qüestió és veritat. Tenim en aquests moments, hem iniciat, lògicament, com poden suposar, els treballs per ja fer la resta de trams de la Diagonal. El que passa que no ho podem fer tot diguem, ara mateix, sinó que ho anirem fent a mesura, o s'anirà fent a mesura que es vagin acabant els trams actuals, però ja estem treballant en el projecte del tram següent, que és el projecte al que vostè referia, té tota la raó, és un projecte que també necessita reforma. A títol d'aclariment, ja està. Gràcies. Senyor Vives, necessitem el posicionament sobre la proposta d'Iniciativa. En contra. Gràcies. Per tancar, un minut, sisplau. Sí, gràcies, presidenta. Per tancar, senyor Portavella, vostès aquesta proposta que ha llegit ara no ens la van fer arribar per escrit. Ens van dir, si incorporem la consulta sí o no, vam dir, deixem obert què ha de fer el procés participatiu, quines són les variants. Nosaltres estem absolutament a favor d'una consulta, com hem plantejat en altres casos, però això que llegia no ens ho van fer arribar. En segon lloc, senyor Bolaños, sap quina és la diferència? És que ara no sabem ni què diuen amb l'anterior mandat, amb la consulta, no sabem què diuen els ciutadans, ni el 20, ni el 10, ni el 80, i segueix sense respondre'm en relació a la propo que portaran després del zoo. Ah, després m'ho dirà, molt bé. Doncs jo, per acabar, ja agrair el vot favorable del Partit Socialista, també l'abstenció d'Unitat per Barcelona, evidenciar novament, aquest és un govern segrestat per un projecte privat, ho fan cada cop de forma més explícita i sense complexos, i és així. Senyora presidenta, demanaria silenci. Por favor, sisplau. Transparent, ho transparenten, perquè avui són el govern dels lobbies, i així ho fan, perquè si no, del projecte que ens van presentar nosaltres, quins canvis han fet? No n'han fet cap de canvi, cap. Per fer això, podrien haver-li donat una subvenció als comerciants que fossin i que reformessin el que vostès entenen al seu carrer. Gràcies. Senyora Sant, entenc aleshores que a l'aprovació inicialment serà que no. No ho ha dit. Sí? Jo diria que no, però és igual. Val, passaríem al punt següent, que és aprovar inicialment la modificació puntual del Pla General Metropolità per a la transformació urbanística de la Marina de la Zona Franca. Partit Socialista? Abstenció.
El PP. Iniciativa. Si nosaltres farem una abstenció, aquesta és una inicial, nosaltres no compartim el canvi que es proposa en l'equilibri de càrregues urbanístiques i no tenim gens clar que el gran equipament de ciutat que s'hi proposa ubicat estigui vinculat als Jocs Olímpics d'hivern, que ni tan sols sabem si ens hi acabarem presentant ni si es faran. Per tant, doncs nosaltres de moment una abstenció segurament farem al·legacions. Moltes gràcies. Unitat per abstenció també. Molt bé. Doncs passaríem al segon, que és aprovar inicialment la modificació puntual del Pla General Metropolità de l'àmbit del cementiri de Montjuïc. Partit dels Socialistes de Catalunya, si us plau. A favor. PP. Iniciativa. A favor. Unitat per Barcelona. A favor. El següent és suspendre la tramitació de plans urbanístics derivats i projectes de gestió urbanística i urbanització, així com l'otorgament de llicències en l'àmbit de les planes, delimitat i grafiat en el plànol que figura a l'expedient. Precisar que aquesta suspensió es fa amb la finalitat de procedir als estudis previs a la tramitació d'una modificació del Plan General Metropolità en l'àmbit de referència. Posició. Favor. Favor. Molt bé. Unitat per també, favor. Moltes gràcies. Doncs ara passem a la part d'impuls i control amb una proposició que substancia el Partit Socialista, el PSC, si us plau. Gràcies, presidenta. Aquesta proposició fa referència al passatge Santa Eulàlia, un passatge que forma part dels passatges del barri de Pilepicina i la Torre Llobeta, tres passatges, el passatge de l'arquitecte Millàs, el passatge de l'Esperança, ja protegit, i el passatge Santa Eulàlia, que rep el nom del barri. I aquest no està inclòs en el catàleg de nou barris, però en tot cas és un passatge ben singular. M'agradaria saludar, que no sé si se n'ha anat, està aquí el senyor Jordi Sánchez Ruiz, representant dels veïns del passatge Santa Eulàlia, però sobretot membre de l'Arxiu Històric de Roquetes. Gràcies a ells hem pogut resseguir la història d'aquest passatge i realment han fet un... No els hi faré, ni els hi faré ara el treball que ells han realitzat, però sí que ha donat a conèixer la figura del Ramon Casas lligada també a aquest passatge, com també la figura de l'arquitecte en aquella època, 1928, degà del col·legi, que va fer les construccions. Tant és així que es va fer un centenari de la data del passatge que la regidora va posar una placa. Portem aquesta proposició de desafectació del passatge en aquesta comissió, entre altres coses, perquè tot i anar a posar una placa, es va fer un prec en el districte, prec que no acaben de veure els veïns que realment tiri endavant, i per això d'alguna manera ens estaven demanant que poguéssim portar-ho com una proposició, que hi hagués més compromís per part del govern de tirar-ho endavant. No? Va ser qualificat com a zona de remodelació física a través del PGM i per tant preveu l'enderroc de les cases existents, majoritàriament afectades de zona verda, i la construcció d'edificis de dos enfront al carrer de la Riera d'Horta. No? De fet, amb 40 anys no s'ha fet res, i lògic, com moltes altres àmbits del PGM, i no sembla que s'hagi de fer. El fet de que l'evolució urbanística hagi fet que hi hagi un, entre altres coses, hi ha una peça gran que encara no s'ha tirat endavant, i, bueno, que mai s'ha construït i per tant dona més joc, i el fet de que al voltant doncs hi hagi un bon grapat de zones verdes, així com altres, diríem, temes pendents de planejament, doncs fa com més necessari aquesta d'això. Els veïns plantejaven la desafectació, bàsicament, veïns i veïnes, per dos rons, no? Perquè el passatge no s'ha urbanitzat mai i és un espai que no té amo, queda una mica allò de terra. L'Ajuntament no hi entra perquè no és públic, però en canvi tampoc s'hi pot abordar, i els veïns no es decideixen a rehabilitar, entre altres coses, perquè estan sempre amb l'espasa de Damocles davant. Aquest és el sentit d'aquesta proposició, en el sentit de que el govern informi la viabilitat tècnica i que presenti per la desafectació i presenti un termini de 6 mesos el document urbanístic adient a la seva aprovació inicial. Moltes gràcies, senyora Escar.
al Partit Popular, el senyor Bolaños, sisplau. Sí, gracias, presidenta. Nosotros votaremos a favor porque consideramos que es adecuada y que se debe desafectar esas viviendas. Ya lo hemos presentado en el distrito en alguna ocasión y, por lo tanto, nos parece adecuada y ya es hora de que se mejore esa zona y que puedan rehabilitar esas viviendas y urbanizarse esa calle. Por lo tanto, votamos a favor. Gràcies. Senyora Elsa, per part... Sí, nosaltres votarem a favor d'aquesta proposició. Estem convençuts que cal estudiar la preservació d'aquest passatge de Santa Eulàlia i la desafectació de les seves cases i, per tant, preservar el patrimoni dels nostres barris, que són, evidentment, la nostra història i també la nostra identitat. L'actuació que està prevista en aquest àmbit pel PGM és d'aquestes actuacions pensades, doncs, això, en altres temps, no? En un PGM del 76, en una època desarrollista, si em permeten l'expressió, que avui en dia doncs, tenim clar que cal repensar, que cal replantejar i per tant doncs, cal revisar el planejament urbanístic vigent i estudiar la fórmula urbanística per fer-ho possible i cal evidentment buscar l'espai on reubicar tota aquesta zona verda, però en tot cas val la pena i és a nostre criteri important doncs, fer l'esforç i tirar endavant aquesta modificació. Moltes gràcies, senyora Blasco. S'estava portant molt bé el senyor Portavella, però ens ha marxat, per tant, per part del govern, sisplau. Doncs nosaltres també donarem suport amb el benentès que analitzar la viabilitat de la desafectació caldrà trobar una solució pel sòl de reposició que haurà de ser d'Albert, que haurà de ser en el mateix districte. Gràcies. Senyor Portavella. Sí, votem favorablement a aquesta proposició. Ens sembla que la proposta és... ens ha creat l'atenció, perquè és com si no hi haguéssim pensat amb anterioritat i l'hem llegit, i ens sembla que tant per la història que té com per la situació amb la que es troba des de l'aprovació del Pla General Metropolità, que la illa queda afectada urbanísticament i on es preveia l'enderroc de totes les casetes per construir dos blocs d'edificis i reubicar els veïns i mantenir una part com a zona verda, doncs ens sembla que ha anat evolucionant i com la proposta pròpiament dita doncs, només demana que es faci un informe sobre la viabilitat tècnica de la desafecció, està bé, i el punt 2 és una mica més compromès perquè tot i que no concreta el com, doncs es demana que en cas de que l'informe realitzat aprovi la viabilitat tècnica a les afeccions presenti en un termini de 6 mesos el document urbanístic adient per l'aprovació inicial. No? Nosaltres estem a favor d'això i per tant doncs, votem a favor. Moltes gràcies, senyor Portavella. Senyora Escarp. No, gràcies, presidenta. Perdó, per agrair el vot, la unanimitat al voltant de la desafectació, bueno, en tot cas d'informar la viabilitat tècnica i si és així tirar endavant la desafectació. Els veïns no només han fet un treball d'història a través de l'arxiu històric de Roquetes, sinó que jo crec que han fet més una feina de buscar el sòl fins i tot de reposició. Jo li prego a través potser del districte, però han fet una feina tan magnífica que realment jo crec que val la pena ja recollir-la, perquè us han... I que són, no, home, però és veritat, vull dir que han fet, han anat a buscar fins i tot el sòl de reposició. Estic convençuda que tots, però bueno, en tot cas ho hem aconseguit avui i per tant ho tirem endavant. Gràcies. Sí. Senyor Portavella. Sí, jo voldria afegir una cosa, i és que hem votat favorablement, però que el que més ens preocupa és la reubicació d'Albert. El fet de que Albert doncs, no quedi atomitzat, que tingui una certa centralitat en el barri, i que, com nosaltres som defensors de la ciutat policèntrica i creiem en els models urbanístics que venen de la polis i de les civites, doncs hi hagin llocs de trobada, de barreja, que ens permetin doncs, generar la interacció entre la gent que creiem que és el que genera cohesió social i que és el que facilita que la ciutat pugui funcionar en la seva globalitat i no només en algunes parts de la ciutat. Vol dir alguna cosa, senyora Escarp? No, realment l'evolució pròpia del sector ha fet que es generessin algunes zones verdes i alguna a prop que està qualificada de vial i que realment pot ser una zona verda bastant continguda. S'han de mirar la feina que han fet i realment es veu la viabilitat. Gràcies. Molt bé, doncs queda aprovada per unanimitat. Ara passaríem a la següent, que és del grup del Partit Popular,
que, més a més, ha arribat abans de començar la comissió una roba de redacció de la proposició. Volen vostès llegir-la, sisplau, senyor Òscar? Sí, gràcies, presidenta. En primer lloc, donar les gràcies a tots els grups del consistori per les aportacions que han fet al debat i a aquesta proposta del grup del Partit Popular, i d'altra banda també agrair al govern municipal per la incorporació d'aquestes esmenes en aquest text transaccionat i que queda de la següent manera, que és la Comissió d'Habitat Urbà i Medi Ambient acorda instar el govern municipal a aturar o, en el seu cas, replantejar el projecte actual del nou accés al parc de la Ciutadella des del carrer Wellington i obrir un procés de diàleg amb els veïns i grups polítics per tal de reformular el projecte. Aquesta proposició per replantejar el projecte actual del nou accés al parc de la Ciutadella o de replantejar-ho en el seu cas ve motivat per la nula o la manca d'un procés de participació. Podríem dir que ha estat inexistent aquesta participació ciutadana i de diferents grups polítics d'aquest consistori, atenent que no hi ha hagut consens, ni diàleg, ni cap tipus de consulta amb la resta de grups municipals, ni amb les entitats veïnals, ni tan sols amb el comitè d'empresa del Parc Zoològic de Barcelona. Entenem que aquest procés s'ha portat a terme ignorant les opinions de diferents entitats implicades, ja siguin culturals, associacions veïnals o inclús institucions afectades com podrien ser els propis treballadors o l'escola del Parc de la Ciutadella. Creiem que un projecte d'aquesta magnitud, un projecte que és un projecte de ciutat, té que tindre més col·laboració de les parts implicades i hem trobat a faltar, com deia, aquest diàleg. Per altra banda, el projecte que han presentat i que ja està licitat i adjudicat, hi ha dues parts ben diferenciades. Hi ha la part de lo que seria una instal·lació, que és la instal·lació de la passarel·la, que constitueix una transformació del nou concepte del zoo de Barcelona i que nosaltres compartim, com vam manifestar en el seu dia en el pla estratègic del zoològic de Barcelona, i atenent a l'increment dels visitants que afortunadament en els darrers 6 anys s'han superat cada any les xifres de més d'un milió de visitants en el zoològic. Com deia, després de 120 anys de funcionament el zoològic necessitava una transformació, una modernització perquè continués sent un referent ciutadà com a centre educatiu de lleure i d'oci, i per això en aquest horitzó del 2020 que ens vam marcar tots els grups d'aquest consistori en aquest pla de futur, amb el pla estratègic de Soledat de Barcelona, entenem que la instal·lació de la passarel·la és prou important i res a dir sobre el seu projecte, ja que aquest projecte el que farà és una nova distribució de les espècies del zoològic amb diferents biomes, com són la sabana, la selva i de la zona mediterrània, i donarà una nova perspectiva de visualització de les instal·lacions per als visitants. El que creiem que amb la variable d'alçada i els miradors i petits centres d'interpretació, serà un nou pol d'atracció de reclam perquè tinguem més visitants i se vagin incrementant any rere any. Però el problema és que han aprofitat la instal·lació d'aquesta passarel·la o aquesta zona elevada per incorporar un nou element del qual no teníem coneixement, no se'ns va informar en cap moment, que és el tema de la construcció d'un vial i que el que feia era una fractura en el zoo, un vial que travessava fins al parc de la Ciutadella des de Wellington i que unia Passeig de Picasso i Avinguda Marquès de Llantera. Entenem que amb això el que es feia era fracturar el zoològic de Barcelona en dues parts, hi havia una divisió, i d'altra banda perjudicava el que serien els vials de serveis i que fan servir tots els treballadors i les instal·lacions del zoològic, inclús els veterinaris, que es troben a una de les dues bandes que quedaven separades. Tot això a part tenia una difícil convivència amb la gent que havia de fer servir el vial en les hores d'obertura, no? Perquè per aquell espai han de conviure les persones que passegen, els vianants, conjuntament amb aquests vehicles especials de transport i que han de creuar únicament per aquest lloc perquè no tenen altre pas. D'altra banda, aquesta solució, aquesta construcció d'aquest vial, entenem que el que fa és una reducció de l'espai disponible del zoo, de l'espai pels animals, i que també afectaria diferents serveis com poden ser les taquilles, el servei mèdic o la botiga del zoo. Entenem que si es vol millorar tot l'entorn de l'entrada de Wellington, doncs no hi ha cap problema, però perdre aquest espai no seria del tot desitjable. Per això, diga, no ens agrada el projecte, però sí que estem oberts a introduir canvis nous per tal de millorar-lo, i si realment el que s'ha de buscar és una solució per connectar
tots els barris doncs mirem de buscar una solució, ja sigui per un pas elevat o d'altres que poden ser viables i possibles, en qualsevol cas que s'obri aquest procés de participació ciutadana en el qual doncs, tots hi puguem participar i tots els agents implicats puguin dir la seva. I en referència a la resposta de la senyora Sanz, que deia que no entenia per què en alguns punts sí que reglament com aquest, que hi ha un procés de participació ciutadana, hi ha una diferència. En el procés de la Diagonal hi ha hagut participació ciutadana, en aquest cas ha estat nul, no hi ha hagut cap tipus de procés de participació ni cap tipus d'informació de quin seria el projecte definitiu que s'aplicaria en aquesta solució del vial del Zoo. I aquesta és la diferència, per això ho reclamem. Moltes gràcies, senyor Bolaño. Senyora Escarp. Gràcies, senyora Sánchez. Entre la discussió d'ahir del Zoo i la classe magistral que em acaba donar el senyor Ramírez, doncs jo sóc de lletres i la veritat és que en sé poc d'animals. I aleshores no volia entrar tant en la passarel·la del seu projecte. Jo en primer lloc el que sí que volia comentar és que crec que tal com ha quedat en aquest moment la nova redacció de la proposició pot facilitar que la major part de grups que estem en aquesta comissió doncs hi donem el seu suport i per tant s'obri el que tots havíem demanat, que era un procés de diàleg amb els veïns i grups polítics per tal de saber on estem i cap on anem. Jo crec que això per mi era el més important, perquè si alguna cosa cridava l'atenció és perquè una reivindicació històrica que en el seu moment s'havia fet, que era la connectivitat, i havia estat reclamada des de la universitat per al tramvia, i algunes zones dels veïns aixecava tanta reticència, i aixecava, entre altres coses, perquè el fet a vegades que hagi estat incorporat en un projecte d'inversions amb el conveni Ajuntament Àrea Metropolitana, jo crec que ha allunyat el procés de participació i el procés d'escolta de veïns, partits polítics i altres. Jo l'altre dia li deia a l'àrea metropolitana, al senyor Vives, li deia, home, a vegades aquestes inversions, que jo estic absolutament d'acord que siguin aquestes inversions de retorn a l'aportació que l'Ajuntament de Barcelona fa a l'àrea metropolitana i que constitueixen àrea metropolitana també, doncs no s'allunyin quan es fan en el procés de Barcelona, atenent, i en aquest cas jo li dic, en un cas, a més, formant part d'un pacte de govern, que el més lògic potser és posar-nos d'acord prèviament i també fer els processos de participació. Perquè si no, al final semblarà que quan no volem fer un procés de participació ho portem a l'àrea metropolitana i això jo crec que no seria convenient. No? Ara, per dir una maldat, una mica per distreure'm amb el senyor Bolaños, aquelles inversions que no li ha volgut posar el PP també els passa per l'àrea metropolitana. Però bueno, va, ho deixarem aquí. No? Però en tot cas, sí que... Mira el paral·lel, va, hi estàveu d'acord, és veritat. Doncs va, ho treu. En tot cas, nosaltres votarem a favor en virtut dels canvis que s'han produït i per tant sí que m'agradaria que de cara a futur, amb algunes de les altres coses que hi puguin haver-hi o de futurs convenis, el govern doncs, atenent també la manera de treballar que hem tingut, no ho extreguem del propi diàleg Barcelona i puguem també portar-ho. Gràcies. Moltes gràcies, senyora Escarp. Senyora Sanz? Sí, gràcies, presidenta. Bé, nosaltres, la qüestió que es porta aquí a votació, l'elaboració de la passarel·la, no?, que ha de connectar el Parc de la Ciutadella amb el carrer de Wellington, no?, i la proposta que sorgeix bàsicament del pla estratègic del Zoo, nosaltres ho hem manifestat en alguna altra ocasió en relació sobretot amb la senyora Recasens com a titular, no?, com a presidenta del Zoo de Barcelona. Creiem que aquest és un projecte desproporcionat pel cost que té i per l'afectació a les instal·lacions del Zoo que comporta, que abans explicaven. No? Nosaltres creiem, d'una banda, el cost per fer tot el disseny d'aquesta passarel·la, que a més no assegura, no?, ni la capacitat que pugui suportar, no?, totes les persones que haurien de passar, se suposa. A més, l'alta afectació que se suposa que té a les instal·lacions existents per situar, no?, vol dir que hi ha un període de temps que no sabem què passarà amb una sèrie d'animals que s'hauran de canviar d'espais, d'infraestructures, i que tot això ens genera també molts dubtes i ens fa molta... Crec que s'hauria de prendre molta prudència, que a més genera un túnel, no?, que crea aquesta sensació de túnel per sota de la passarel·la, que creiem que amb unes parets tancades, encara que siguin vegetals o encara que no sé què, dona una sensació de túnel i d'espai tancat que sincerament crec que no ofereix molta seguretat, o percepció de seguretat, millor dit.
i també perquè creiem que al final no s'estableix l'objectiu que hauria de ser, no, la interacció entre el parc i el zoo, no, que aquesta seria la proposta que podríem arribar a compartir, no, que caldria treballar i pensar i reflexionar conjuntament, doncs no es dona. Com deia, això sorgeix d'un pla estratègic del zoo que nosaltres hem reivindicat la necessitat de parlar-ne, d'obrir-lo, ja en el marc del manifest, quan el govern ens ho va presentar com una mesura, vam alertar de moltes coses amb les que no estàvem d'acord, amb moltes instal·lacions que s'incloien, però en concret també amb aquesta. Creiem que a més aquesta proposta, la solució, no, que s'ubica per fer possible aquests biomes i que es puguin veure des de dalt, que és una mica l'explicació que se'ns ha donat en altres ocasions, el que creiem que està més generada i plantejada des de la lògica de generar una icona, però sense reflexionar sobre el que s'està fent, si és necessari o no és necessari, un seguit de propostes alternatives que podrien enfocar una solució diferent a la qüestió de poder tenir una perspectiva dels diferents biomes, que seria una de les propostes que sorgeix del pla. Per tant, nosaltres el que creiem és que cal una reflexió col·lectiva sobre el projecte, i això no treu que no vulguem, i al contrari, nosaltres apostem perquè hi pugui haver-hi una connexió entre l'avinguda Marquès d'Argentera amb l'avinguda Icària, no? I això tingui una passi, no, per la zona del parc de la Ciutadella, però no creiem que aquesta sigui la millor proposta, i creiem que hi ha moltes propostes, amb la gent del comitè d'empresa del zoo, però també amb la gent dels veïns, les associacions de veïns, però nosaltres cadascú hem anat pensant propostes, idees, per poder solucionar aquesta connectivitat, que pot ser més o menys necessària, que es pot fer més per dalt, més per sota, però que hi ha diferents propostes. Per tant, el que cal, com deia, és una reflexió col·lectiva, però sobretot pensar que qualsevol intervenció ha de tenir una afectació molt, molt lleugera, la menor possible, en les instal·lacions del zoo, i sobretot també intentar que sigui un cost menor, perquè avui els veïns el que estan dient és, bueno, si ens hem de gastar diners, potser hi ha altres reivindicacions prioritàries en el marc d'aquell entorn, que no vol dir que no vulguin una connectivitat, però potser no la volen ara, i per tant la necessitat de fer aquest procés de diàleg amb tots els agents, no? I sobretot això, no? Veïns, i sobretot reconeixement a la campanya que avui està endegant el comitè d'empresa del zoo, que ha recollit més de 5.000 signatures contra aquesta proposta, no? Jo crec que sense posar diferències entre el que ha de ser un procés participatiu, per mi tots són importants, alguns creuen que en alguns llocs n'hi ha i en altres no, jo crec que avui aquesta manca s'exemplifica en diversos projectes, per tant nosaltres donarem suport a aquesta proposta, i com hem manifestat per exemple en l'àrea metropolitana, on ens hem abstingut també per les qüestions que deia la senyora Escart, no? Perquè els espais és aquí on hem de fer aquest debat i és aquí on hem de posar en conjunt aquesta proposta, que entenc que el govern, al donar suport a la proposició, doncs està obert a començar a establir. Gràcies. Moltes gràcies, senyora Sanz. Senyor Portabella, sisplau. Sí. Jo diria que aquest projecte que se'ns presenta és un projecte que té una notabilíssima antiguitat, en la qual, doncs, en més d'una ocasió s'ha volgut obrir el parc de la Ciutadella des de, pel costat, diguem, de la connexió entre Wellington i el parc, i per l'altra part allargant el que és el passatge dels Til·lers fins a Circumval·lació, i d'aquesta manera, doncs, donar-li una certa connexió en els barris. Això ha estat plantejat i reformulat en múltiples ocasions durant les dues últimes dècades, i nosaltres, sempre que se'ns ha presentat un projecte que més o menys deia el mateix, doncs sempre hem mantingut una posició de reflexió sobre com es podria mirar de millorar aquesta connectivitat, que no fora reduïda en l'horari diurn, i com es podia fer sense que ens carreguéssim una part significativa del zoo sense o abans que hi hagués un nou projecte de zoo. Per tant, al darrere del que era la reformulació del zoològic i del que era el parc, el zoològic marí, hi havia també una part de dir, escolta, doncs construïm dos nuclis zoològics, un de terra, que és el que va a la Ciutadella, que perd una part del terreny, i un de mar, que és el que va a la nova plataforma marina. No? Això no ha estat possible,
I nosaltres el que no estarem gens d'acord és que s'apliqui una part que és la d'aïllar una tercera part, més o menys, del zoològic actual, de les dues terceres parts que queden en l'altre costat, perquè considerem que això perjudica enormement en el zoològic. Si a més es tirés endavant tot el que és l'obertura del passeig dels Til·lers per arribar a la circunvalació, el zoològic quedaria en una massa crítica absolutament inviable. Per tant, nosaltres no estem d'acord que es plantegi com una solució, mira, ara se'ns ha passat pel cap i anem a connectar millor a la Ribera amb els barris, amb els barris de mar i facilitar, diguem, la interrelació o facilitar, diguem, l'activitat dels estudiants per tal de que puguin accedir amb més facilitat en el amb el parc de la Ciutadella, perquè això no està improvisat, perquè això fa dècades que dura i perquè aquest projecte que es presenta no és bo. I no és bo perquè, la veritat, gastar-se 4,5 milions d'euros per 200 metres ja ho diu tot. I per tant, nosaltres creiem que efectivament aquest és un projecte que s'ha de replantejar, per això nosaltres doncs, hem manifestat la nostra disconformitat allà on hem pogut, tot i que aquest ha estat un projecte presentat, diguem, per la via no habitual, i hem mostrat també la necessitat de que es consensuï amb la ciutadania. En aquest sentit, a nosaltres se'ns ha comentat en diverses ocasions que els veïns de l'entorn estaven d'acord, no? Però, esclar, l'oposició al projecte, que té un manifest, diríem, doncs està signat per el Comitè d'Empresa del Zoo, per l'Associació SOS Monuments, per les 6 entitats veïnals més properes al parc, per la FAP, per la xarxa veïnal de Ciutat Vella, que inclou 3 associacions de veïns, la de l'Hòstia, la de Casc Antic i la del Gòtic, la de Plataforma d'Afectats del Bon i la de Veïns en Defensa de Barcelona Vella. Home, doncs tant consens no hi haurà, perquè acabo de dir-los un grapat d'associacions de veïns a part de la FAP. Per tant, el més raonable seria que aquest projecte es replantegés i es mirés que hi hagués consens, diàleg i una consulta amb els grups municipals. Tampoc fa mal que els grups municipals estiguem consultats. Estaria bé doncs, que també es parlés amb el Zoo, amb Parcs i Jardins, amb l'Escola del Parc de Ciutat Vella i que féssim una reflexió sobre l'espai pels animals, com no eliminar instal·lacions, com millorar les prestacions que té el zoològic, sobretot en els seus dormitoris, com mirar de que aquesta zona, que aquesta operació no signifiqués un clar perjudici per al zoològic. I per nosaltres és clar que és un clar perjudici per al zoològic en aquests 3 aspectes que he dit. Primer, hi ha algunes prestacions actuals que queden senzillament afectades per aquest vial i desapareixen. Queda una part significativa, que és un terç aproximadament del zoo, que queda aïllada i que només té com a connexió una passarel·la. I també la vessant de tenir cura dels espais que hi ha especialment en el manteniment i en la reforma de les habitacions o els llocs on dormen els animals. Nosaltres creiem que això hauria d'anar conjuntament amb un projecte de millora del zoo i creiem que hauria de buscar-se una solució que facilités que el zoo es dinamitzés i no que quedés clarament afectat per aquesta operació. Per tant, votem favorablement i a més, quan vam veure que en el text el Partit Popular posava que volia obrir un procés de diàleg amb els veïns i els grups polítics, només hi vam haver d'afegir entre el govern central i el govern de la Generalitat de Catalunya. Gràcies, senyor Portavella. Per part del govern, senyor Vives. Doncs sí, molt breument, per dir que agraeixo al grup popular que hagi acceptat la transacció, que ens permet tirar endavant una reflexió sense haver de
patir un perjudici superior. Creiem que aquest és un projecte que en conjunt és molt beneficiós tant per la ciutat, pels veïns, no cal dir-ho, per la Universitat Pompeu Fabra, pel Parlament de Catalunya i també pel Parc Zoològic, i iniciarem el procés que ens demana, de replanteig que ens demana el Partit Popular en la seva proposició. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Doncs queda aprovat per unanimitat i felicito a tots els grups. Passem al següent, si us plau, que és el del grup d'Unitat per Barcelona, el senyor Portabella. Pot substanciar-la, si us plau? Nosaltres vam veure que el govern presentava i, per tant, va generar la nota conseqüent que Ciutat Vella construiria un gran jardí de flors en un solar que quedarà alliberat per l'enderroc de 7 finques. L'Ajuntament de Barcelona en aquests moments està executant l'enderroc de 7 edificis municipals situats entre els carrers Mestre Casals i Martorell i a l'Arc de Sant Cristòfol, per entendre'ns a prop del Mercat de Santa Caterina, i aquest enderroc, que té un pressupost de 600.000 euros, està previst que acabi aquest mateix mes de febrer i deixarà lliure un solar de 800 metres quadrats de superfície en el cor del barri de Santa Caterina. El districte de Ciutat Vella ja té plans per arranjar aquest solar de manera provisional i fins que no es desenvolupi urbanísticament. El vol transformar en un gran jardí de flors, com he mencionat abans, aprofitant un programa de microurbanització impulsat per l'àrea d'hàbitat urbà de l'Ajuntament de Barcelona, en el qual hi estem d'acord. Ara bé, aquest és un terreny que no està qualificat de verd, que està qualificat d'equipament. I aquests edificis que es tiren a terra, que es podrien dir que eren disconformes amb la regulació urbanística que hi ha a la zona, doncs creiem que aquest espai es pot portar per compensar l'espai que hi ha al costat del Palau de la Música, en el qual necessitem que hi hagi doncs, més espai d'equipament i es pugui d'aquesta manera resoldre bona part de les dificultats que s'han produït en la zona que s'ha fet modificació del Pla Metropolità, que són les finques 13B, 15 i 17 del carrer Sant Pere Més Alt i el número 2 i 8 del carrer Amadeus Vives i número 1 del carrer Ciutat. Nosaltres ens sembla que aquesta seria una excel·lent solució. Aquesta solució la plantegem en el moment en el que nosaltres llegim que des de l'Ajuntament de Barcelona es promou la construcció d'un gran jardí de flors fruit de l'enderrocament de 7 edificis que estan situats entre els carrers que abans he mencionat al costat del Mercat de Santa Caterina. Hi ha proximitat, hi ha disponibilitat de sòl d'equipament, falta sòl d'equipament en el que abans he mencionat, fruit de la modificació del Pla General Metropolità en el carrer Sant Pere Més Alt, Amadeus, Vives i Ciutat. Per tant, escolti'm, això ho podríem arreglar la mar de bé si ens aprovessin aquesta proposició. Molt bé, per part del Partit dels Socialistes de Catalunya, sisplau. Sí, nosaltres ens abstindrem. De fet, jo crec que això com a proposta hauria de conformar o formar part de l'acord que vam tenir en el Consell Plenari, crec que a finals de l'11 i també a finals del 10, i si no recordo malament, també en l'any 2012, una proposta d'iniciativa d'Arc Catalunya, de manera de tirar endavant, diríem, tot el que és aquest espai. Jo crec que si això... Com, és una aportació més i jo crec que és interessant i que val la pena tenir-la en compte amb aquest plantejament que el govern ha de fer quan cregui que sigui o quan sigui el moment adient, i ho porto per fer-ho d'acord amb les dues resolucions que jo crec que per unanimitat hem votat en aquest plenari. Moltes gràcies, senyora Escar. Per part del PP, senyor Bolaños. Sí, gràcies, presidenta. Nosotros, en términos parecidos a los que dice la señora Escar, pero votaremos en contra porque consideramos que, si bien es verdad que hay una zona de un techo edificable de equipamientos que se tendrá que trasladar, entendemos que a donde se pretende trasladar, pues evidentemente hay unas proposiciones aprobadas, pues que se presentó una de ellas, Iniciativa per Catalunya, aprobada por unanimidad por el Pleno,
que hasta que no se retrotraiga ese planeamiento a la situación anterior, pues no procede. Cuando se haya retrotraído, entonces se puede estudiar y podría ser una propuesta válida, pero en estos momentos estamos hablando de un futurible que no existe. Gracias. Gràcies, senyora Blasco. Sí, en fi, nosaltres compartim la finalitat última d'aquesta proposició, que és qualificar d'equipament les finques de Sant Pere Més Alt. Té la mateixa finalitat que el PREC que vam presentar al plenari l'abril del 2012 i que el govern ens va acceptar amb el contingut que en el termini de 4 mesos doncs, es portaria una aprovació inicial de modificació del planejament amb l'objectiu de qualificar d'equipament les finques del carrer Sant Pere Més Alt. El govern doncs, no ens ha donat encara cap resposta convincent de per què no ha fet res per donar compliment a aquest PREC, que, com molt bé diu la data, doncs, va ser presentat fa quasi 2 anys. I per tant, doncs, ja de pas, manifestar el nostre malestar per aquesta inacció del govern municipal i la manca de voluntat política o resoldre jurídicament aquest assumpte. Per nosaltres és imprescindible girar full en aquest episodi i tancar la porta jurídicament de manera definitiva a l'hotel del Palau i per tant valorem positivament la proposta d'unitat per Barcelona com una proposta més, entenent que compartim l'objectiu, aquesta pot ser una de les solucions, no té per què ser la solució. En tot cas, nosaltres avui faríem una abstenció, una mica també pensant que al darrere de qualsevol proposta que fem per retrotraure i retornar la qualificació d'equipament a les finques de Sant Pere Més Alt, és imprescindible per nosaltres el consens veïnal en aquesta proposta i, evidentment, un compromís d'entrada que es manifesti en un text definitiu per part o inicial, com a mínim, per part del govern. Per això farem nosaltres una abstenció, podríem dir, preventiva, si vol, tot i que compartim l'objectiu final de la proposició. Moltes gràcies. Per part del govern, senyor Vives. Sí, nosaltres hi votarem a favor, en el benentès que considerem que és una proposta més que en tot cas no ha de, que ha de ser complementària a la proposta que va ser votada per unanimitat en el plenari en el seu moment. Gràcies. Gràcies. Senyor Portavella. Sí, doncs agrair els vots favorables, el vot favorable del govern. Nosaltres creiem que aquesta és una oportunitat. La superfície del solar és equiparable amb la superfície del solar del carrer Sant Pere Més Alt i Amadeu Vives. I tenint en compte també que es tracta de dues peces ubicades en el mateix barri, creiem que això afavoriria les coses. No? Aquest és l'esperit de la proposició i per tant agraïm el vot favorable del govern. Bueno, vot negatiu del Partit Popular, doncs no faré cap comentari. I ens sap greu el vot, l'abstenció d'Iniciativa i dels socialistes perquè creiem sincerament que aquesta és una proposta ben votable perquè intenta aportar, diguem, una solució, un aspecte que jo crec que tots volem tancar carpeta el més aviat possible. Molt bé, moltes gràcies. Per tant, passaríem ja a la proposta, perdó, als precs. Ens tocaria el prec del Partit Popular, si us plau. Bueno, nosotros lo que queremos es que se encuentre una solución ya de una vez al sector 2 de Can Batlló, que evidentemente dentro de este mandato se desencalló gran parte del planeamiento que va encallado años, pero todavía queda el sector 2 y queremos que se busque una solución cuanto antes. Gracias. Molt bé, senyor Puigdollers. Acceptarem aquest prec perquè estem treballant en aquesta línia i, per tant, lògicament, ve reforçat a través de la seva proposta. Senyor Bolaño. Senyor Bolaños, alguna cosa a afegir? Doncs passaríem al següent, que és la iniciativa per Catalunya. La senyora Blasco, sisplau. Sí, gràcies. Bé, com s'explica o com s'expressa en el PREC, li demanem al govern municipal que presenti en el termini
de 3 mesos podríem parlar, evidentment, d'aquest termini en què presenti en aquesta comissió un protocol per prevenir el que anomenem edificis malalts. L'Organització Mundial de la Salut defineix un edifici malalt com aquell edifici en el qual les queixes degudes al malestar i els problemes de salut són més freqüents que les raonablement esperades, és a dir, que són més del 20% dels treballadors o treballadores que hi han d'estar-s'hi doncs, durant la seva jornada laboral o doncs, durant en fi, el moment en què s'hi hagin d'estar. Vostès saben que el que defineix la síndrome de l'edifici malalt és el seu origen multicausal i per tant hi han d'intervenir molts experts, però en tot cas hi ha alguns elements comuns, com és el deteriorament de la qualitat de l'aire interior a causa de presència de contaminants químics o biològics i d'una ventilació inadequada, alguns agents físics com el soroll, la il·luminació, l'ambient tèrmic, en fi, no aprofundiré en tot el que és, ja té la definició d'edifici malalt, però en tot cas està clar que té finalment una conseqüència sobre la salut de les persones que hi han de permanecer, ara no surt en català, i han de ser-hi normalment en aquest edifici. Romandre, exacte, gràcies, que m'han apuntat per aquí. Per tant, doncs, en aquest sentit, nosaltres els hi demanaríem, els hi presentem aquest prec. L'objectiu és realitzar un protocol per evitar la construcció de nous edificis malalts i l'aparició en edificis ja construïts. En tenim experiència en algun de municipal, com és la Biblioteca Agustí Centelles a l'Eixample o com és l'edifici de gas natural a la Barceloneta. Aclarir les causes, buscar alternatives i així evitar-ho de cara al futur. Fixar noves condicions que formin part dels plecs de condicions de nous edificis municipals i que després esdevingui aquest plec de clau de condicions, doncs que esdevingui d'utilitat a la resta d'edificis. En definitiva, l'objectiu és millorar la qualitat dels edificis de la ciutat i, per tant, la qualitat de vida dels nostres ciutadans i ciutadanes. Molt bé, senyor Portullés. Sí. Bé, jo tinc entès que se'ls ha fet una oferta. Sí, sí, ja he dit que, en fi, que nosaltres dèiem 3 mesos, però que sí que calia algun temps més, no hi havia cap inconvenient. Per tant, amb el sentit, diguem, que s'allargués el termini aquest, cap a 6 mesos, per tant, nosaltres acceptaríem aquest prec amb aquest plantejament de que el termini fos a 6 mesos. Doncs, efectivament, els expressem molt clarament que acceptem aquest allargament del termini, agrair l'acceptació del prec. Estem convençuts i convençudes que això pot ser un dels elements interessants que ens permeti donar exemple com a administració i com a institució de cara a la resta de ciutadania de com hi ha coses que no podem tornar a repetir i, per tant, doncs, al final ens ajudarem a tots i totes. Gràcies. Moltes gràcies. Ara, per part del grup municipal d'Unitat per Barcelona, el senyor Portavella té 2 precs. Gràcies. Nosaltres en aquest prec demanem que es deixi sense efecte l'aprovació definitiva del Pla Especial Integral d'Ordenació Volumètrica de l'edifici situat en el carrer Boters. Vostès saben que en la darrera sessió plenària es va sotmetre a votació i que la majoria li va donar suport i per tant que està aprovat i nosaltres doncs, demanem que es proposi un replantejament de la situació. El motiu per al que demanem aquesta anul·lació és per insistir en la protecció del patrimoni arquitectònic, ja que aquest pla permet el pla que vostès han aprovat permet una remunta de 2 pisos i en l'actual fitxa del catàleg del patrimoni diu que cal mantenir el volum original de la tipologia i dels elements de comú interès i per tant senzillament s'estan saltant el que diu el catàleg de patrimoni en el qual surt aquest edifici catalogat com a bé. Hi ha un segon motiu que és per demanar l'anul·lació, que és protegir els comerços emblemàtics que afecten a la xocolateria Fargues i a la filatèlia Monja. Aquests darrers dies, ahir mateix, a la Comissió d'Economia, doncs, es va produir un tomb a l'entorn de l'actitud del govern sobre la protecció dels espais emblemàtics i es va presentar doncs, un informe al qual nosaltres li vam donar suport i creiem que aquests no haurien de ser els últims en caure, sinó els primers en ser salvats. I per tant, creiem que si hi hagués un canvi d'actitud,
doncs això facilitaria molt que s'arribés a un acord. Per altra part, el govern també sap que tenen en aquests moments doncs, un contenciós administratiu per part de les persones que s'han vist afectades i nosaltres creiem que seria un pas molt intel·ligent del govern replantejar-se el que seria no complir el pla de protecció que afecta en aquest edifici. Molt bé, per part del govern. Sí, nosaltres aquest prec no l'acceptarem per un motiu jurídic. Com sap molt bé el senyor Portabella, en el plenari de l'Ajuntament de Barcelona, també les comissions, hi ha actes que són actes de tràmit, però hi ha actes que són actes jurídics i que tenen força jurídica. I per tant, a través d'un prec d'una comissió, no podem modificar un acord que ha pres el plenari. Per tant, com a prec no l'acceptem per aquest motiu jurídic. En aquest sentit, també dir-li, i vostè ho sap perquè ahir estava a la comissió que va aprovar aquest tema, hi ha en tràmit tota una suspensió de llicències que afectarà aquests locals i entre altres afectarà aquest. Per tant, no li acceptem el prec, però sí que hi ha un tema que va en paral·lel i que d'alguna manera farà viable aquest tema. Senyor Portabella. Sí, la segona part, diguem, no l'he entès molt bé. L'he entès molt bé què em deia, li dic la veritat, Dic, vostè m'ha dit que fruit del pla que presenten vostès tendiran a desafectar aquest edifici? Ho he entès bé? És que no sé si ho he entès bé. Senyor Pujadollers? Sí. Jo el que li dic és que està en tramitació una suspensió de llicències. Sí, sí, és una proposta que nosaltres vam fer l'alcalde. Que entre altres pot afectar aquest tema. Pot afectar aquest entre d'altres. Doncs els donarem un vot de confiança a l'espera de que aquest catàleg de patrimoni doncs, no sigui paper mullat, sinó que permeti protegir el patrimoni històric i artístic de la ciutat, que té moltes avantatges, perquè no només ens dona singularitat, sinó que reflecteix el que és l'esforç de generacions i generacions també en l'àmbit comercial. Hem protegit edificis, hem protegit algunes antigues fàbriques i la part industrial no tindria sentit que no protegíssim també la memòria col·lectiva comercial. Per tant, nosaltres els hi farem un vot de confiança i esperem que aquest edifici doncs, pugui romandre com està en l'actualitat, però restaurat i engalardonat. Molt bé, doncs, senyor Portabella, pot substanciar l'altre prec? El següent, Sí, és el del 25. Sí. Nosaltres, en el Consell Comarcal, en l'última sessió del Consell Comarcal, el Consell, quan hi ha un edifici que està catalogat i algú se'l vol vendre, doncs té com l'obligació de deixar constància en el Consell Comarcal de, per si vol exercir el dret i retracte. No? I l'altre dia van tenir un disgust diversos consellers del Consell Comarcal, entre el qual, i ho dic perquè ho va expressar explícitament el senyor Jordi Martí, quan vam veure els 6 edificis que posava a la venda la Generalitat de Catalunya, alguns d'ells extremadament rellevants en la ciutat de Barcelona, i quan dic extremadament és extremadament. Però n'hi ha un que nosaltres considerem que de cap de les maneres es pot vendre. I com és a l'edifici d'aquí al davant gòtic de la plaça Sant Miquel, que és tan maco, i és en aquests moments seu de l'Institut de les Garanties Estatutàries, doncs nosaltres creiem que l'Ajuntament l'hauria de comprar. No podem permetre que aquest bonic edifici gòtic de la plaça Sant Miquel, que podria ser perfectament unes dependències de l'Ajuntament, perquè està al creuer de la plaça i en tenim diversos al carrer Avinyó, o que podríem, diguem, tenir de lloguer en les garanties estatutàries, si així ho volguessin, hauria de ser públic, i si la Generalitat de Catalunya no el pot mantenir, se'l vol vendre, nosaltres demanem que el compri l'Ajuntament de Barcelona. No li demanem que comprin altres edificis que també estan en venda i que ens fan mal, com el número 2 de Vialetana, com l'antiga seu d'Agbar a la plaça, al passeig de Sant Joan, com la seu de Cultura a les Rambles. Ens fa basarda, però aquest l'hauria de comprar l'Ajuntament i quedar-se'l. Senyor Pujadollers. Sí. Jo vull recordar què diu el PREC. El PREC diu que el govern municipal exerceixi el dret de tanteig i retracte sobre l'edifici Centelles.
Nosaltres no podem acceptar aquest prec per una raó. El dret de retracte només es pot exercir si s'ha produït la venda real. I en aquest moment no s'ha produït aquesta venda real i és més, el propi Ajuntament no té notícia d'aquesta proposta de la Generalitat de vendre aquest tema. O l'Ajuntament no. L'Ajuntament de Barcelona no. Per tant, nosaltres no acceptem el prec perquè això no és el moment procedimental de plantejar aquest tema. És una resposta molt decebedora perquè vostès sí que tenen constància i la tenen perquè l'ha de tenir l'Ajuntament i el Consell Comarcal. I seria molt, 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 molt estrany que la Generalitat l'informés al Consell Comarcal i no a l'Ajuntament. No? I segon aspecte, a més ho vam preguntar, no em vingui amb tecnicismes, digui'm que no vol que aquest extraordinari edifici gòtic deixi de ser públic per ser privat i no sapiguer quin tipus d'utilitat o usos pot tenir. Aquest edifici no pot deixar de ser públic perquè és un palau gòtic i si la Generalitat necessita ingressos, nosaltres reclamem seny a l'Ajuntament i que el compri. Molt bé, doncs ara passaríem a l'apartat de preguntes. Hi ha una pregunta del Partit Socialista. La llegeix? No, és la 27. Bé, també, l'hem fet amb la compareixença. Jo he acabat la feina. És veritat, té raó, perdoni. Doncs ara passaríem al Partit Popular. Sí, gràcies, presidenta. Nuestra pregunta es sobre el edificio de Londres Villarroel y qué se piensa hacer, qué calendario se piensa ejecutar. Sí, com sap molt bé, aquest és un tema que ve de lluny, i a més amb llargues processos judicials i decisions dels tribunals de justícia. La veritat és que en aquest moment encara no hi ha decisió definitiva dels tribunals de justícia i encara hi ha recursos de Ciutadans sobre aquest tema. I per tant, fins que no estigui el tema tancat judicialment, és molt difícil prendre decisions d'actuació directa d'inversió sobre una cosa que no sabem com acabarà des del punt de vista de sentències judicials. Per tant, no s'hi ha fet res perquè estem a l'espera de veure com acaba judicialment tot aquest tema. Senyor Bolaños. Sí, jo entiendo sus explicaciones, pero evidentemente es un tema que no sabe mal porque tenía, seguro que ustedes también, pero había unas expectativas puestas sobre unos usos desde hace ya un tiempo y esos usos no se han materializado y yo creo que o bien ha habido algo sobrevenido que no se nos ha explicado a nadie o realmente ha habido una mala planificación, no lo sé, porque el alcalde hace ya año y medio anunció que ahí se construiría un centro para gente que había sido desahuciada. En el pacto de inversiones se pidió ese dinero para poder ejecutar esas obras y poder cumplir con el código técnico de edificación. Se puso ese dinero, bueno, esa partida no se ejecutó y no volvimos a saber absolutamente nada. Entonces, por eso, pues realmente nos gusta que se tiren adelante las cosas y si no se tiran, pues que se expliquen con anterioridad, excepto que haya pasado algo sobrevenido que no lo hayamos sabido. Por eso presentamos esta pregunta. No, l'explicació és la que acabo de donar. No està acabat tot el procés judicial. I, per tant, prendre decisions d'invertir diners públics en una cosa que té un procés judicial obert, que no sabem com acaba, doncs, evidentment, ens semblaria una imprudència. Senyor Bolaños. Sí, jo això se lo admito ahora. Se lo admito ahora, decir, o sea, si ahora hay un proceso judicial abierto, no se puede tomar ninguna decisión. Perfecto. Pero cuando el alcalde dijo, se construirán dos centros para desahuciados. Uno será en la calle Navas, que se puso en funcionamiento, se reconvirtieron 25 pisos, que ya se hacían desde el mandato anterior, y se pusieron en funcionamiento. Y el otro era este edificio. Cuando el alcalde lo dijo es porque supongo que tendría esa expectativa razonable de que se podría realojar a gente en ese edificio y supongo que conocería o le darían a conocer los servicios técnicos y los tenientes de alcalde o concejales de la materia que se podía ejecutar una inversión. Por eso se puso una partida bajo esa premisa porque se podía ejecutar esa inversión. Yo ya no le hablo de lo que pasa hoy, que ha debido pasar algo en un proceso judicial. Pero cuando se han tomado esas decisiones es porque se suponía
que se podía ejecutar esa partida, que no había proceso judicial que impidiera esa inversión. Por eso nos extraña, es decir, ¿qué ha pasado en todo este ínterin para que no se haya podido ejecutar esta inversión, para que las palabras del alcalde, desgraciadamente, hayan quedado en agua de borrajas y a día de hoy no tengamos ni siquiera horizonte porque dependamos de ese proceso judicial o de otro proceso judicial? No. Ja està, eh? Perfecte. Doncs ara passaríem a la d'Iniciativa per Catalunya, sí. Senyora Sanz. Sí, gràcies, presidenta. Amb aquesta pregunta que li formulem al govern municipal és sobre no, que ens donin tota la informació que tinguin sobre l'estat de les obres de l'estació de la Sagrera, donat que ja en la passada comissió vam presentar una compareixença, no, i vam estar analitzant aquesta qüestió, però darrerament també a través dels mitjans de comunicació no hem pogut veure diferents informacions al respecte, doncs demanem que ens lliuri per escrit concretament doncs, aquesta... Si vol, el tenim per donar-hi per escrit o la puc llegir, com vostès vulguin. Li donem per escrit, eh? Sí, sí, molt breument. Les darreres obres executades a l'estació de la Sagrera han estat les galeries i sortides d'emergència del nivell inferior de les andanes de Rodalies. Amb aquestes darreres realitzacions, l'import total de les obres executades a l'estació de la Sagrera en certificació 31 de desembre del 2013 és de 64,1 milions d'euros sense IVA i abans del 15 de març d'enguany s'iniciaran les tasques d'excavació del bas de l'estació que tindran una durada prevista de 8 mesos. Sí, sobretot era una mica parlar més de, en concret no del que s'havia fet fins ara, sinó de tot el que hi havia plantejat a partir d'ara, no? Saben que està aturat des de bastant temps abans de final del 2013, no? Diguéssim, gairebé començaments del 2013, que no hi han obres, que no s'estan desenvolupant obres. Nosaltres creiem que les negociacions que s'estan duent entre l'Ajuntament de Barcelona i el govern central són certament desesperades. Senyor Puigdollers, no? Els mesos passen i cada cop les coses es mouen menys. I així ho han manifestat també els veïns. Darrerament la senyora Pastor, la ministra, va estar per l'estació de Sants amb el conseller Santi Vila, van estar fent una passejada i va manifestar que sí, que tot i que la Sagrera era important, no era una obra prioritària, ho va dir literalment, no? Per tant, jo m'agafo una de les coses que sortia darrerament en els mitjans, que va dir l'alcalde Trias, si el 15 de març això no està impulsat, si això no s'ha tornat a reprendre, què fem? Què farà l'Ajuntament de Barcelona? El senyor Trias va dir, em posaré davant de la pancarta. Farà això? Farà alguna cosa més? Nosaltres ja ho vam manifestar, som poc optimistes, sobretot, perquè tenim molts motius de sobres per desconfiar de les voluntats del govern central, però el que sí que demanem és tenir coneixement en tot moment de les exigències que per part de l'Ajuntament de Barcelona doncs, es demanen al govern central perquè creiem i ens creiem aquesta obra. Molt bé, doncs ara passaríem al seguiment de proposició del Partit Socialista de Catalunya. Ens l'enviem per escrit. Per escrit? D'acord. Doncs passaríem al del Partit Popular, si us plau. Nos lo envíen por escrito, que nos lo expliquen, como quieran, me da igual. Bien, per escrit. Sí? Per escrit? Pues molt ningún bé. Problema. Doncs passaríem a la d'Iniciativa. Si us plau, a la d'Iniciativa. De seguiment. No, per escrit res. Avui que és d'hora, home. Que us molesta. No, és broma, és broma. Ja vaig, ja vaig. No, és que ens expliqui doncs, en relació a la proposició que es va aprovar el 19 de gener del 2012 a totes les propostes que s'han desenvolupat al voltant d'aquesta proposició. Sí, molt bé, moltes gràcies. Informar-li que tot just la setmana passada, el dia 11 de febrer, si no recordo malament, i dit de memòria, per tant no m'agafi la data exacta, però en tot cas la setmana passada es va reunir la comissió institucional que està redactant aquest tema, en el qual es van prendre acords que jo jutjo com molt importants, en el sentit, diguem, de decidir qui tramita el pla especial i urbanístic, de protecció i urbanístic de la Serra de Collserola, d'acord amb el decret que crea el Parc Natural. Això es va decidir que ho faci l'àrea metropolitana i a nivell de Generalitat ho farà el Departament d'Agricultura. Això es va aprovar el dia 11 i, per tant, aquest és un tema que està doncs, en marxa en aquest moment. Si tot anés bé, en principi
creiem, s'ha fet molta feina de consens en tots els ajuntaments afectats i totes les institucions afectades, per tant, creiem que podria tenir aprovació inicial, ja dic, a nivell d'àrea metropolitana, abans de començar l'estiu, diguem, aquests 6 mesos que poden quedar d'aquí al mes de juny, juliol. Per tant, en tramitació tot aquest tema, en quant a aprovació inicial d'un document de criteris. No d'això, sinó d'un document de criteris. No, bàsicament expressar, no?, que ja tindrem també en el marc de l'àrea metropolitana l'oportunitat de participar-hi. Sí que volem manifestar, no?, la sorpresa de que hagin passat 2 anys, no?, per l'elaboració d'aquesta proposta, perquè bàsicament perquè vostès ho van posar com, no?, farem les portes de Collserola i necessitem tenir-ho tot. Per això vam presentar aquesta proposta, perquè abans que es fes qualsevol actuació que impliqués, no?, alterar avui les dimensions del parc o qualsevol cosa relacionada amb Collserola, doncs partissin del pla especial. Aquesta era la voluntat. El que sí que ens sorprèn, doncs, diguéssim, és, no?, aquesta va ser el projecte estrella al començament de mandat, no hem sabut res més, entenem que està aturat, tenim constància, no?, que falta el pla especial, no tenim informació, senyor Puigdollers, si vostè en sap més, doncs ja ens il·lustrarà amb les propostes que tingui presentades, però només es va fer el concurs, però no hi ha hagut concreció de l'elaboració posterior, etc., d'aquestes portes. Per tant, esperem, com vam fer en aquell moment, que tot això supediti a l'elaboració del pla especial i que hi participarem de bon gust. Moltes gràcies. Ara la d'Unitat per Barcelona. Per escrit, senyora Portavella? No, però és que no cal. Considerem que queda subsumit a l'explicació que es va fer ahir al presentar el projecte. I, per tant, doncs, nosaltres el que mostràvem aquí era la necessitat d'intervenir amb urgència per garantir la protecció dels comerços emblemàtics. Entenem que ahir es va fer la proposta per part del govern. Aquesta proposta, doncs, després ja anirà evolucionant, però creiem que està subsumida la comissió d'ahir, que vam acabar a les 12 de la nit, no com avui, que acabem ara. Molt bé. Molt bé. Doncs ho donem per acabada la sessió. Bona tarda a tots i moltes gràcies a tots i a totes. Gràcies. Adéu.